Després parlarem de l'horari de les assemblees. Perdó? Parlarem de l'horari de les assemblees. Després es parlarà de la acampada. I després hi ha un torn de pregs i preguntes. Abans de continuar, en Guille ens farà una lectura de pensament col·lectiu. Bé, bona nit. Tenia pensat cantar una cançoneta, però com que està la cosa xunga, doncs llegiré un breu text. Àngels. Bueno, és un text breu sobre el pensament col·lectiu i el consens. És un fragment que hem tret de la guia per a la dinamització d'assemblees populares que l'han fet els companys de Sol. I diu així. El títol és Reflexión abierta del pensamiento colectivo. Creemos que es necesario dedicarnos a pensar sobre un punto muy importante del movimiento, el pensamiento colectivo. El pensamiento colectivo es totalmente opuesto al sistema actual que se rige por un pensamiento individualista. Por lo tanto, es difícil de asimilar y aplicar. Necesitamos tiempo, es un proceso largo. Normalmente, ante una decisión, dos personas con ideas opuestas tenderán a enfrentarse y a defender ferozmente sus ideas, poniendo como objetivo convencer, ganar o a lo sumo llegar a un punto medio. El objetivo del pensamiento colectivo es construir. Es decir, dos personas con ideas diferentes ponen sus energías en construir algo. No se trata entonces de mi idea o la tuya. Son las dos ideas juntas las que darán un producto nuevo que a priori no conocíamos ni tú ni yo. Por eso es tan necesaria la escucha activa en la que no solo estamos preparando la réplica que vamos a dar. El pensamiento colectivo nace cuando entendemos que todas las opiniones, las nuestras y las diferentes, todas, son necesarias para generar ideas de consenso. Unas ideas que tras su construcción y de forma indirecta nos transforman. Ánimo, estamos aprendiendo, somos capaces de conseguirlo, solo necesitamos tiempo. Bona assemblea. Amb aquest escrit queda una miqueta clar el canvi que proposem o que proposa el moviment. Es tracta d'arribar al consens entre tots sense mirar-nos al melic. Bé, començarem amb les informacions i la Marta ens parlarà de com va anar la trobada de pobles de tota Catalunya, Barcelona i el migdia que ens havia convocat. I un grup de persones de Terrassa hi va anar i un altre grup doncs, va fer un acte resum, una miqueta, del que es va parlar en allà. Marta? Hola, bona tarda. Ahir a les 12 va començar, a les 12 del migdia va començar a Plaça Catalunya la trobada de campades i assemblees d'arreu de Catalunya. També a Madrid, una part de Madrid també s'ha fet una trobada del moviment 15M. Hem fet un recull de moment des de Terrassa de com va anar des de nosaltres. Rebrem un acte de tota la trobada i ara us faré un resum, intentaré que sigui el més ràpid possible. Ens vam trobar tots per dividir-nos en comarques, per primer parlar comarca en comarca, fer subgrups i després posar-ho tot en comú. Nosaltres ens vam posar amb el Vallès Occidental. Dir-vos que érem 98 pobles, més barris de Barcelona, que són molts. A la trobada del Vallès Occidental vam estar, us dic ràpidament qui érem, Montcada, Santa Perpètua, Teià, Cerdanyola, Sant Quirze, Terrassa, Ripollet, La Floresta, Rubí, Sant Cugat i Sabadell. Ja ens havíem trobat durant el dijous passat, ja va haver-hi una trobada del Vallès Occidental. Vam tornar a posar en comú la situació de cada població
hi ha poblacions grans com nosaltres. Nosaltres som l'acampada i l'assemblea més gran que existeix, crec que a Catalunya, la més gran. I llavors hi ha moltes que són petites, vull dir que les realitats són bastant diferents. Vam debatre sobre també els recursos que tenim i les mancances que tenim. Per una banda, les poblacions petites en general de tot Catalunya troben a faltar comunicació entre elles, com estimular més la participació, i sobretot les poblacions grans, tipus Sabadell, Cerdanyola, Terrassa, estem molt enfocats també en el repte de com arribem als barris, i el que es va dir molt és això, com arribem a gent que no té connexió a internet, que no llegeix el diari, que no està informada, com es pot arribar. També teníem allà el president de l'associació de les associacions de veïns de Sabadell, que ens va fer molt hincapié en això. També que sapiguem que el proper dijous a Cerdanyola, a les 2 del migdia, hi ha la propera trobada del Vallès Occidental. Vam clarificar tots més o menys, estàvem d'acord en fer un acte l'11 de juny. Això és en general a Catalunya, les poblacions que no hi havien pensat van agafar la idea durant aquesta trobada i de desenvolupar, doncs, hi ha gent que ofereix manifestacions, cacerolades, i també vam explicar una mica el que estem treballant aquí, que més tard es parlarà més intensament. Llavors ens vam posar en comú i ens vam ajuntar tot Catalunya, i bueno, cada comarca va parlar. Jo faré només un resum de les coses especials que van dir en algunes regions. Per exemple, el Maresme, Mataró concretament, està convocant una mena de marxa de la sal inspirada en Gandhi, que és el dia 18, fer una marxa caminant des de Mataró, fer nit a Badalona i arribar el 19 a la manifestació de Barcelona. També destacar que el barcelonès, en referència també al 19, tenen plantejat durant en tots els barris fer manifestació des del seu barri fins a plaça Catalunya, arribar a les 5 de la tarda a plaça Catalunya, que és l'hora de la convocatòria del dia 19. El Vallès Occidental va exposar també la seva situació, i sobretot el que tenim en especial per oferir és l'Àgora. Vam intentar explicar una mica l'Àgora, i que està a disposició de qualsevol població, inclús a nivell general. Després us explico també altres reds que s'estan creant. Tarragona, una cosa a destacar, que Tarragona ha decidit l'11 de juny, entre Tarragona i Reus, fer manifestacions in situ. 18 serà Reus i 19 a Tarragona, perquè la gent pugui fer les dues. El Baix Ebre també s'inclina per fer una manifestació en el territori. Llavors, després d'exposar-nos tots, Barcelona, els membres de Plaça Catalunya, doncs ens van donar algunes informacions. Sobretot, sí que no hi he parlat, ens van explicar bé la proposta d'aturar el Parlament. Ells proposen, a partir del dia 14, acampar al voltant del Parlament, Ciutadella i de més, perquè creuen que si es va al 15 potser ens ho trobem, podem tenir més problemes. I bueno, ja van haver-hi moltes regions que es van ja sumar a anar a acampar allà el dia 14. I això és una cosa que també nosaltres hem de parlar. El dia 15 el que es pretén és bloquejar el Parlament perquè no es puguin aprovar les retallades. Llavors, el 19, la manifestació que es convoca a Barcelona és a les 5 de la tarda, passa a Catalunya i aniria fins a Parlament. Aquí també, bueno, hem dit, des d'organització hem dit que, bueno, que hi ha d'haver-hi un debat de Terrassa, què fa, perquè si cadascú fa el que vol, si es pacta una acció aquí, allà, i a veure què.
Des del Vallès també hi ha la idea de fer un tren del Vallès i que cada parada doncs, es vagin ajuntant les poblacions. Llavors, la Comissió de Gràfics de Barcelona ens va notificar doncs, que hi ha uns 5.000 dissenyadors a tot el món que estan treballant per fer dissenys del moviment dels indignats i ens van informar que hi ha... Un moment, eh? Hi ha al Facebook, hi ha la subcomissió de gràfics, d'allà es poden treure dissenys i també hi ha els dissenyadors indignats. Vull dir que hi ha molt moviment en aquest sentit. Llavors ells també estan parlant molt de la continuïtat, de com es continua el moviment. Des de la web van penjant reflexions i propostes en aquest sentit. També vull dir que, no ho he dit abans, que o sigui, hi ha poblacions que ja fa molts dies que estem engegats i que estem reflexionant sobre això, però també hi ha poblacions que ahir van acampar per primera vegada. Llavors també se'ns va informar que a partir de demà dilluns, davant de la sucursal del Banc de Santander del Passeig de Gràcia número 5, des de les 10 del matí fins a les 9 del vespre es convoquen concentracions. Hi ha una persona molt, molt afectada per una acció del Banc de Santander que té una web que es diu loestaspermitiendo.com i que ens ha convidat a llegir-la, a conèixer el seu cas i si volem apoyar-lo, que l'apoyem. I em sembla que ja està. A l'Àgora està penjat aquest resum més complet. Bueno, donar les gràcies a Barcelona que va fer aquesta convidada i així ens hem pogut conèixer més els pobles que estem en el moviment 15M. Ara donarem la informació del grup de treball d'educació que es va reunir ahir, que com que no hi ha assemblea els dissabtes, doncs ens haurien d'informar ara. La Raquel i l'Anna, sisplau. Hola, bona nit. Estem una mica nerviosos, perquè és el primer dia que ho fem. Intentarem sintetitzar molt el que vam dir ahir perquè no es faci llarg. Bueno, primer dir que estem supercontents perquè ens hem trobat un parell de vegades al grup de treball d'educació, però des de la primera a la segona ha hagut molta més participació. I en primer lloc explicar-vos una miqueta la feina que estem fent. L'única cosa que hem fet, que és molt important, és pensar com ens organitzem com a grup. A partir d'una premissa que pensem que ha de ser l'essencial, que la porto escrita, hem decidit que volem treballar per formar ciutadans i ciutadanes capaces de viure en una democràcia real, informats, reflexives, amb esperit crític i participatives. A partir d'aquesta idea, hem treballat en dues línies. En primer lloc, vam definir un calendari. Volem crear un calendari d'esdeveniments a l'Àgora i hi haurà una persona encarregada d'aglutinar totes les accions que tenen lloc a la ciutat relacionades amb l'educació. I en segon lloc, un altre dels objectius que ens proposem és la difusió i la captació de persones, perquè pensem que el fet educatiu doncs, ens engloba a tots i a totes i volem buscar la màxima representació. I per això, una de les feines que ens proposem fer com a grup ara, que ja hem començat però que encara hi hem de treballar molt, és elaborar un manifest, igual que ha fet Sanitat, que sigui nostre, de la ciutat, i recollir signatures. A partir d'aquí hem establert unes línies de treball diferenciat. En primer lloc hi ha el grup de treball que ha decidit reunir-se setmanalment. En segon lloc hi ha l'assemblea oberta aquí a la plaça els dissabtes. I en tercer lloc, i volem que agafi un pes molt important, és l'Àgora. A l'Àgora hem creat subgrups a través de PADs que són oberts i són un espai on tots i totes doncs, podeu abocar tot el que penseu. I ara la Raquel us explica una miqueta com hem organitzat aquests PADs, així molt ràpidament. Hola, bona tarda. Els PADs que hem obert seran un d'universitat,
un altre de secundària, un altre d'AMPAS, un altre que serà de primària, un d'educació no formal, un d'educació d'adults i presons i un altre que seria com el que entre tots observem i encara que no siguem d'aquest àmbit i volem que quedi reflexat. Aquests fets, quin és l'objectiu? Tenim com quatre objectius molt clars. Vale. El primer objectiu seria poder generar debat. El segon objectiu, que jo crec que de moment és el més important, seria fer una diagnosi de l'estat actual de cada àmbit. Un tercer objectiu, que seria poder reflexionar sobre el model educatiu actual i el model educatiu al que volem arribar amb tot aquest canvi. I l'últim seria generar accions. A part de tota aquesta feina que estem fent amb els PANs i amb aquests objectius, hi haurà unes persones que tindrien com l'encàrrec de poder fer més difusió encara, no? Hi hauria una persona que s'encarregarà de traspassar tota la informació del que va sortint a les parts a la comissió de barris, una altra persona que s'encarregarà de traspassar aquesta informació a accions, unes persones encarregades de fer un recull de premsa de tot el que va sortint ara, unes altres persones que s'estan encarregant de fer també un recull de totes les retallades i una altra persona que intentarà mirar què és el que va, mirant què és el que va passant a les altres assemblees sobre el tema d'educació, quines línies estan seguint, quines decisions, què treballen i poder fer així una mica el pont. Llavors, bueno, ara ja fer la convocatòria dels propers grups de treball. Hem quedat demà dilluns, dia 6, dia 6 a les 9 als Amics de les Arts per fer grup de treball. I després ja la propera assemblea serà el dissabte proper, aquí a les 12. En cas de pluja s'està mirant alguna altra opció, però bueno, ens trobem aquí el dissabte a les 12 i ja veuríem. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la feina feta, perquè és importantíssima, és el nostre futur. Ara, pel grup de treball de migració, ens parlarà Albert ara de la feina que han fet. Bueno, hola a tots i totes i, bueno, un poc nerviós, Y bueno, nosotros estamos trabajando sobre el tema de la inmigración y hemos hecho dos veces reuniones por aquí y intentar sacar unas ideas para poder tener una línea dinámica para trabajar y cómo trabajamos y eso sobre lo que están sufriendo todos los inmigrantes que están aquí y además la gente que no lo vean y saben que son injustos y están apoyando también, sufren como nosotros, y eso es lo que hemos queremos hablar un poquito y tal. Y bueno, reunimos hoy sobre, primero, lo que queremos hacer es que trabajar con la línea de libertad de movimiento, intentar que Terrassa sea una ciudad sin frontera, que toda la gente tiene el derecho de ir donde quiera. Eso es el primero. Y es más, trabajar con la convivencia y intentar que la gente que piensan o que creen que están un poco limitados, que se asumen cercar más, asociarse, unirse con todo y así vamos a trabajar mucho mejor y la gente se entiende mucho mejor. Y más, intentar también que tema de la extranjería, la ley de la extranjería, que son injustos, que la gente, como lo que se llaman sin papeles, que no tienen ninguna opción, intentar trabajar, buscar opciones, que ellos también se sienten muy bien y que se sienten de entrar, participar con la sociedad y participar con todo lo que están participando, como un autóctono que tiene papel o que no tiene papel, que los controles también y las redadas se acaban ya. Y bueno, y más también trabajar con una línea, intentar que
los centros de entrenamiento que dicen que son un centro que la persona que es irregular, que es ilegal, que no tiene papel, va a estar allí unos días para poder volver a su país. Lo dicen que son de centro y es como un cárcel que la gente antes era 40 días y ahora son de 60 días y también puedes estar allí un poco más de 60 días sin volver con sufrimiento y tal así. Eso también que se cierre. Creo que la gente tiene libertad de estar donde quieren y sin cerrar, sin hacer nada. Una persona porque no tiene papel y hacerlo como preso, creo que eso es injusto. Intentamos luchar por las injusticias con todo y todas. Y es más, también creemos que la gente que se asume cercano un poco más, porque necesitamos vuestras ideas, necesitamos su apoyo y todo eso, y que vamos a hacerlo conjunto y todo eso, creo que es lo mejor para que nos vamos a seguir adelante. Y hacíamos tomábamos unos puntos que yo no me acuerdo, creo que Karim nos vamos a explicar estos puntos que tomábamos, cómo trabajamos, cómo podemos hacer que la gente se solidarice, porque creo que la solidaridad es lo que nos vamos a llevar un poco más. Creo que la solidaridad, si digamos solidaridad, no es de dar, pero es compartir, que nos compartimos las ideas, nos compartimos todo lo que está bien y todo lo que son también el contrario. Eso creo que es lo que tenemos que trabajar. Y Karim, si puedes explicar a la gente qué es lo que tenemos que trabajar. Bueno, bona tarda a tothom. Els punts del que hem arribat com a grup d'emigració des de la reunió del diumenge passat i aquest diumenge, que hem quedat un bon obsessiant i insistem per un espai, diguem-ne que sigui un espai on podem trobar-nos com col·lectiu immigrants i treballar conjuntament amb persones autòctones, amb col·lectius autòctons, un espai on puguem, diguem-ne, fomentar altra alternativa, diguem-ne, d'integració, altra alternativa de convivència i on podem també generar una multiculturalitat, interculturalitat de veritat. El que ha dit el company, hem destacat tres punts, que siguem-ne, que després el dijous o així la podem presentar-lo a l'Ajuntament, que es queda un punt local, que és acabar amb les batudes, com es diu en castellà, redades. Acabar i aclarar la postura de l'Ajuntament davant d'aquest acte. Perquè de vegades hi ha col·laboració, on que sempre neguen amb aquesta col·laboració, sempre col·labora, diguem-ne, si hi ha Policia Nacional o si hi ha l'alcalde, amb altres cursos, diguem-ne, dels Mossos o Policia Municipal. Això a nivell local. I a nivell estatal, en coordinació amb altres acampades i amb altres moviments, diguem-ne, social, que treballen en el tema d'immigració, és a veure si puguem, amb més treball més endavant, si puguem acabar i abolir la llei d'estrangeria. I amb l'extensió també del moviment de l'immigració a nivell internacional, així el punt que volem donar-lo, treballar-lo a termini llarg, que és acabar amb els CIEs, els centres d'internament d'estrangers, perquè estan en tot arreu del món, estan al nord del Marroc, estan a Canàries, estan als Estats Units, estan a Anglaterra, estan en tot arreu. I per acabar, sí que normalment el dret de viure com indignats, com immigrants indignats. O sigui que som treballadors, estudiants, fills, que hi ha molts punts comuns d'un treball digne, d'una vivienda digna, que reivindiquin conjuntament, que normalment no ens separem de la lluita del poble català o del poble a nivell espanyol, de l'estat espanyol, i formem part, diguem-ne, del moviment, això a part, fora del moviment dels indignats, formem part del moviment de la classe obrera,
i som conscients que som l'únic que generem, diguem, la riquesa social. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gris. Volia fer un recordatori. Encara hi ha algun espai per aquí davant, si algú que veig que dels que esteu més enrere voleu seure per aquí, hi ha espai per seure, hi ha algun forat encara per seure. I vull fer un altre recordatori. Els que estem aquí parlant no tenim costum de fer-ho. Els que surten de totes les comissions, de grups de treball, no tenim costum de fer el que estem fent. I aleshores estem una miqueta nerviosos i sentem notar perquè ens tremolen els papers. Aleshores, les interrupcions d'aplaudiments ens tallen, us ho dic de veritat. Agrairé que si esteu d'acord i heu d'aplaudir, ho feu sense tallar amb soroll perquè ens quedem una miqueta amb el fil del que anem a dir trencat. Us ho agrairé, crec que en nom de tots us ho agraïm tots. Bé, ara passem al segon punt de l'ordre del dia. És el punt que ens parlarà des de la Comissió d'Accions, que l'Ari ens explicarà exactament com s'ha estructurat l'acció del dia 11 de juny. Sí? L'Ari? Vale? Gràcies, Ari. Vale, se'm sent bé? Bueno, bona tarda a tothom. Des del grup de comissions, bueno, comissió d'acció, us explicarem una mica el funcionament que portem i què farem, no? O que, en què ens realitzem. El funcionament inicial és les accions dur a terme, accions que reflecteixin les reivindicacions del moviment en si i donar suport a diferents accions paral·leles. La comissió d'accions, al veure que hi havia tanta, bueno, tanta gent, tants temes a debatre, ens hem dividit en subgrups de treball. Vale? Aquests subgrups són sanitat i educació, laboral, habitatge econòmic, que centren en entitats bancàries, migracions i repressió policial i política, que en aquest cas estan desenvolupant el que serà l'acció de l'11 de juny. Bueno, els diferents grups xerren i debaten temes... debaten els diferents temes que són del diferent grup de treball i llavors es porten a la Comissió Central d'Accions per tancar un calendari. Us explico una mica un calendari de cara a la setmana que ve amb accions que hi ha, vale? Que és, bueno, com tots sabem i ja van explicar divendres, demà dilluns a les 7 de la tarda a la Mútua de Terrassa hi ha una estirada. Com més gent hi puguem anar, doncs ens unim a ells. Cada dimecres ja sabeu que hi ha la concentració tant a la Mútua com a l'hospital i el tema central i directe que tenim actualment aquesta setmana és el 11 de juny. Vale? A l'11 de juny, què passa? Es constitueix el govern de l'Ajuntament després de les eleccions. Vale? Llavors, des d'aquesta comissió d'acció, el que hem fet és organitzar una concentració aquí a la plaça del poble a les 10 del matí i el que volem fer és que s'uneixi tota la gent possible amb tots nosaltres, bueno, formem part tots, vale, d'això, i el que volem fer és donar un ressò del que no estem conforme a la gent d'aquí davant. Vale? Llavors, la proposta que s'ha fet des d'aquesta comissió és entregar una carta, o sigui, una carta del poble, vale? A l'equip de govern. Llavors, aquesta carta estarà formada per totes les propostes dels diferents grups de treball de què volem exigir a nivell local, o sigui, a nivell de Terrassa.
Llavors, vale. Sí. Llavors, aquesta és la proposta que hi ha, vale? A partir d'aquí, jo us pregunto a vosaltres què us sembla, vale? I com la podem desenvolupar entre tots o com ho podem fer, com podem dur a terme aquesta acció. Llavors, deixarem una mica, si us sembla bé, microobert, vale? Sí? Pues, deixarem una mica microobert per saber què us sembla, o ja votem ara el cas, què us sembla aquesta acció i entregar la carta del poble al govern, o i també debatre com ho fem, no? Com ho fem entre tots o què plantegeu de fer. Llavors, deixo el micro obert i com portar la línia d'actuació. Bé, us explico només una cosa. Hem canviat el sistema d'organització del torn de paraules, d'acord? Perquè era una miqueta d'embolic, teníem un micro i anàvem i avallem el micro. O sigui que tenim només un micro gestionat per dues persones que prenen nota del torn de paraules d'una banda i de l'altra, i que per això hem deixat els passadissos per poder fer-vos arribar el micro amb agilitat en els torns de paraules, d'acord? Això ho havíem d'explicar abans de començar el torn. Aleshores, les dues persones encarregades dels torns de paraules, a la propera assemblea ja farem com a Barcelona i els posarem un cartellet que digui torn de paraula, són l'Astra i el Roger. Aleshores, més o menys des de la meitat, des d'aquesta columna fins a mi, cap aquí el Roger, i d'aquesta línia cap aquí l'Astra. Ells prenen nota i us aniran passant el micro amb els torns de paraules, d'acord? Gràcies. Aviam, anem a centrar una mica el debat, fer-lo que sigui ràpid, que no sigui una empanada entre totes aquí ara. Accions, ens trobem un problema que és el temps, no? Tenim així com una mica de... Els actes van arribar i hi ha una assemblea només a la setmana i costa pensar a nivell temporal. Llavors el que demanem és una mica propostes clares perquè nosaltres en aquesta setmana puguem elaborar una acció del dia, el dia 11 de juny que reculli una mica el sentiment general de com ha de ser aquesta acció. No debatim molt sobre idees i tal, sinó coses concretes. Nosaltres fem la proposta de realitzar un acte multitudinari aquí davant de l'Ajuntament i el que demanem és que s'obre una mica de debat sobre com ha de ser aquest acte i fins on hem d'arribar. Si és un acte cap a nosaltres, si és un acte que posa l'Ajuntament, jo deixo aquí com unes preguntes. Si se'ls ha de fer arribar un document, que és la proposta d'accions, o no se'ls ha de fer arribar cap document. Ens centrarem primer en parlar sobre això i llavors si decidim fer un document, us farem una proposta de manera d'elaborar-lo. Llavors, l'important ara és que parlem una miqueta d'això. Com volem que sigui aquest acte? Quina intenció tenim? Concentrar-nos només, que hi hagi més coses, que sigui això d'entregar la carta, no ho sé, que hi hagi una manifestació, que no. Una mica és intentar recollir això entre totes i nosaltres treballarem aquesta setmana això. I, bueno, tots la paraula una miqueta. I que moderarem una mica, si veiem que algú se'n va una mica per les branques, el tallarem. Tenim molts temes a parlar i si no, farem molt tard. Aquí tenim mans o per exemple si hi ha... Sí, sí, la gràcia és... Sí, després, si s'aprova la carta, ho explicarem i ho parlarem. Com volem que sigui l'acte? Has d'encendre? Jo només llançar una proposta, que em sembla bé de fer un escrit sobre que es demanin coses en l'Ajuntament i només proposar una idea que he tingut avui, que és que després d'aquest escrit es demanés que l'Ajuntament, abans de negar-se o abans de no escoltar, fes un referèndum municipal per veure si realment la població vol aquestes coses. Hola, Oriol. Jo el que penso és que hi ha un treball de comissions. És només un apunt. Gràcies per comptar amb tots nosaltres, per proposar aquí coses, però tots estem, o molts estem en comissions, i penso que aquestes propostes haurien d'arribar directes a vosaltres
i tot que està a les comissions obertes a tothom. Si ara cadascú diu el que pensa, igual tot això s'allargarà molt. És un pensament. Hola, en la misma línea creo que en las comisiones, son comisiones abiertas y debe haber más gente la que quiera dar ideas y dar iniciativas de cómo actuar. Lo que creo que se debe hacer acá es traer las propuestas ya redondas para que la gente las vote y si no hay consenso, pues sugerir nuevas ideas. Bueno, una opinión personal. Vale, aquesta opinió és la que estem plantejant durant aquests dies i el problema és que l'acte és el dissabte que ve. Llavors, per això, sí que podem treballar, però clar, el que no podem fer és esperar la pròxima assemblea per aprovar una proposta. Llavors, per això, llançar amb això de dir com volem que sigui l'acte, que sigui més reivindicatiu, que sigui més festiu, que una mica per consensuar una línia per treballar i que la setmana que ve ningú se senti exclòs d'aquest acte. La idea és aquesta, que tots ens sentim partícips, que no fem una proposta des d'un grup que som, doncs, poder 20 persones i aquí som moltes més i, bueno, tenim moltes idees però hem de concretar. I demanem això. Quina idea tenim? Presentem això o no presentem aquesta carta? Li fem arribar, esperem que es constitueixi el govern o no? Bé, no sé, és que... Estem molt tardant de mandar la carta. No? Jo puc parlar, em sembla que sí, no? Me toca a mi? Doncs jo crec que hauria de ser reivindicatiu a l'hora que festiu i estic super d'acord amb allò de la carta i crec que a la carta s'hauria de fer alguna demanda i potser una de les demandes és que ens agradaria, bueno, almenys a mi m'agradaria que en totes aquestes reunions que es fan en els ajuntaments, doncs que hi hagués una persona de nosaltres, no una sempre, sinó pot anar canviant, que vagi a escoltar les reunions i que, com a mínim, que els hi deixi una mica opinar, no? Bueno, no sé si seria possible, però es podria demanar, no?, la carta de que volem una persona que hi hagi allà, si més no per escoltar, i en tot cas, ja que no ens deixen votar, doncs almenys que ens deixin opinar. Gràcies. No, yo quería reafirmar lo que dijo el compañero aquí. Justamente, quizá porque hay poco tiempo, ustedes han trabajado y tenemos que darles ese voto de confianza de que ustedes hagan, bueno, de que la propuesta que ustedes hagan, si no es la mejor, pero la que ustedes han trabajado, ¿no? Obviamente sí que creo que tiene que ser reivindicativo y yo también personalmente creo que todos con la carta estamos de acuerdo. Sí, se sent. Jo crec que estaria guai que l'acció, que la manifestació del dia 11 tingués un punt de confrontació on es pogués mostrar la indignació que sentim totes davant d'aquesta retallada de drets i de llibertats que estem patint. Llavors jo proposaria, estic completament d'acord amb elaborar un document, aquest document que l'Ajuntament se l'hagi de llegir i que l'hagi d'aprovar, i en el cas que l'Ajuntament en aquell moment no ens doni cap resposta o ens doni llargues o passi de nosaltres, mantenir-nos aquí al davant de l'Ajuntament i, per què no, a la part de darrere perquè no puguin sortir i posar-nos tots a la porta darrere i que no surti cap polític fins que aprovin el que el poble està a la porta. I a nivell simbòlic també, que aquestes reivindicacions simbòlicament se'ls podria portar escrites amb un rotllo de paper de vàter a nivell simbòlic, perquè ja s'ha per simbolitzar, no, pues, que totes les propostes que ens fan de quina manera ens tracten els polítics.
una miqueta a la... Jo penso que per demanar ens hi hem de posar. Jo seguiria una miqueta la pauta que han seguit els del Público, però avui, a veure, estan dient que ensenyin comptes que siguin consultables. Per demanar, els tenim aquí, i a més fa dos dies han tret en el diari Terrassa una espècie d'acord dient que estaven d'acord en la participació ciutadana, etc. Vol dir que jo crec que la comissió hauria de treballar en la via de propostes molt concretes de participació, és a dir, la possibilitat de fer referèndum, d'estar en les comptes, i mireu-vos a lo del Público perquè la veritat és que és alliçonador. I després, número dos, que han de prendre una postura sobre les retallades que es faran a la ciutat, que seran molt gordes i tenen unes estisores que són realment com un tallador d'aquells de pa d'abans. Sobre això i sobre on portarem els malalts o on posarem els nens quan els mestres es posin malalts, em sembla que haurien de respondre. Jo volia dir que anàvem amb la idea de fer una demostració de força aquí a la plaça, d'esquena a ells. No els hem de demanar res, hem vist al diari com els acords de govern s'estan apropiant del nostre discurs i això no canviarà res. Per tant, deixar-los clar que aquí seguim i que tenim més força que ells. Bueno, jo no tinc cap proposta concreta de com hauria de ser l'acció, però tot i que sí que crec que ha de ser... Bueno, si per exemple pues, no els deixem passar o no els deixem entrar, que s'ha de pensar molt bé de quina manera es farà i que sigui una manera en què la tensió no augmenti. O sigui, que hi ha moltes maneres de ser contundents i que hem de pensar una manera de ser contundents pues, que estigui ocorrent, que sigui graciosa, que sigui inclusiva i que no sé, que no els donem la imatge que els volem donar. Vull dir que el tema de la contundència, que sigui, però que ensenyi. Vull dir que pensem molt bé tots, que les accions ben preparades acostumen a sortir bé. I jo sí que crec que com a assemblea els hauríem de presentar un llistat de demandes. Crec que s'haurien de consensuar i de resumir, però jo crec que, bueno, o més que res, cap on anem, ho sàpiguen i ja està. Jo em sap greu, però estic bastant en desacord amb aquesta noia. Crec que hauríem i representar exactament el que som, una alternativa a la democràcia que ells proposen, i votar el manifest que nosaltres portem en allà dalt, i si l'aprovem, obligar-los d'alguna manera, amb la nostra presència en allà dalt, que allò d'allà que aquí és nostre, i obligar-los que ho aprovin. Votar, pujar, ocupar l'Ajuntament i votar-lo. Vale, hem tancat una mica els torns de paraules. Una mica la idea era això, fer aquest buidatge. Jo tenia torn de paraula. I en funció d'això, treballar. Ensenya'm. Aviam, hem parlat de que sigui una mica, que per fer una mica de conclusió general i nosaltres ho treballarem i ja ho podem explicar millor. Vigilem. Hem dit que sigui un acte reivindicatiu i en teoria festiu, però jo parlaria més d'inclusiu i que hi pugui entrar qualsevol ciutadà de Terrassa, que sigui contundent, que no estem aquí, que no vegi que estem aquí fent qualsevol cosa, sinó que sigui contundent, que plantem cara al que passarà el dia 11, que és la constitució d'un govern que creiem que no ens representa, perquè tot el manifest que tenim no cal que repetim, i que pensem molt bé com a la contundència aquesta, que la tensió que generi no sigui una excusa per donar una imatge que ells estan esperant que donem partint de l'excusa de començar a manipular tota aquesta cosa que està passant aquí tan maca.
el demanda de greuges, fer un escrit amb el setge de l'Ajuntament... I bueno, això, demostració de força. Ho deixem una miqueta cap aquí, nosaltres seguim treballant. Ja sabem ara que, bueno, que estem una mica d'acord, intentem buscar la millor manera i suposo que us hem arribat una mica a través de l'àgora o així, una mica que com serà aquest acte. Eh? Llavors explicar-vos la segona coseta. Ah, vale. Hi ha gent tots apuntats encara. Hola, vale. Bueno, nosaltres proposàvem, dic nosaltres perquè hem estat aquí parlant, una proposta d'acció és durant tota aquesta setmana sortir pels barris, que no sé si s'està fent, suposo que sí, comunicar a la gent dels barris que el dia 11 es farà això aquí, a l'hora que es farà, i el dia 11 des dels barris venir a caminar fins aquí i reunir-nos tots a la plaça, llegir els punts que volem demanar, aquesta carta que estem plantejant de redactar, i en algun moment pujar-la a l'Ajuntament, ocupar l'Ajuntament o fer alguna cosa, però que no es quedi a... I una altra cosa que volia apuntar és que sé que això és perillós, però que hem d'acceptar una mica que hi ha gent que vol parlar, que hem de parlar, i això de tancar els torns de paraula així una mica de cop, sé que s'allarga i que pot ser molt pesat, però que hem d'entendre que això, que hi ha gent que vol parlar. Tancar els torns de paraula vol dir que no en donem més, però els que s'han donat fins a aquest moment s'estan respectant, eh? Però és que si no ens donen aquí, eh? Llavors, qui tingui propostes concretes per internet, l'Àgora, en el punt d'informació, no les comissions, els grups de treball es poden fer, eh? Disculpeu, bueno. Ara, però només volia afegir una cosa, molt d'acord amb la companya, que si el dia 11 ens ho proposem tots i podem fer una marxa blanca des dels barris fins aquí i arribem tots, faltarà un any, però gairebé es compliran 80 anys d'una cosa que va passar aquí a Terrassa el 1932, que va ser una ocupació de l'Ajuntament violenta. Jo no proposo cap ocupació violenta, que sí que proposo és que si fem una marxa podem acabar en comptes d'acabar aquí a la plaça, acabar allà dalt de manera pacífica. Moltes gràcies. Jo. Hola. Hola. Jo, bueno, he estat avui a la tarda el que era, diríem, la comissió d'accions, que hem estat com mitjà elaborant un document. I jo crec que aquí han sortit diferents propostes que dintre el document hi era. Llavors, jo proposo, vull dir, l'Assemblea Sobirana. Llegim el document, mirem què hi ha, i com que la proposta era que aquesta setmana fins dijous es poguessin afegir propostes encarades als grups de treball, que sigui cada temàtica, la gent va al grup de treball, aporta la seva idea, es treballa, llavors Comissió d'Accions es reunirà, farà una posada en comú. Ho dic per agilitzar i que hi ha moltes propostes que sí que es poden incloure, evidentment, però dir-les aquí totes, com ha dit gent, és feixuc i pesat, per tant, bueno, és la proposta que faig, que llegim el document i que la gent sigui conscient que totes les propostes es poden afegir durant aquesta setmana fins dijous i que a l'Àgora i als grups de treball. Punt d'informació. Que ara això ho explicarem una mica millor. Per això fem les dues parts, com volem que sigui l'acte, i l'altre és la carta aquesta, ara fem una proposta concreta i quedarà bastant alterit. Simplement era per tindre això, quines línies de treball fem de cara al dissabte. A veure quin mínim consens arribava, encara que sigui per sobre. Sí, en principi
un gran saludo a todos vosotros, a toda esta juventud que se está movilizando. En estos momentos me hacéis recordar mis tiempos pasados. Refiriéndome al hecho que estáis presentando, yo digo que es la comisión la que tiene que expresar los puntos que hay que presentar al ayuntamiento. Es decir, no creo yo que tengamos que venir aquí para hacer un enfrentamiento si se compone el ayuntamiento o no. No, para el ayuntamiento se va a componer con lo que hay, con lo que se ha votado. Estemos de acuerdo o no estemos de acuerdo, o que estén algunos de acuerdo o no estemos de acuerdo. La cuestión está en qué reivindicaciones se plantean para que el ayuntamiento acepte que va a ser el futuro nuestro. Y por ahí había salido una compañera diciendo que hay unas cuestiones bastante graves, y es el recorte que le van a hacer a los colegios y el recorte que están haciendo en la sanidad. En esos puntos yo creo que el ayuntamiento tendrá que comprometerse a que esos recortes no se hagan y que luchen junto con nosotros para conseguir esas cuestiones. Pero eso yo creo que tenéis que ser lo de la comisión, lo que lo tenéis que recoger. Y naturalmente, no buscan, yo creo que no, como habéis dicho muchos de vosotros, no buscamos un enfrentamiento, buscamos a que esta movilización sea grandiosa, sea cada día más. Y yo pido que a todos los indignados que estamos aquí, ese día 11, por lo menos traigamos uno más de los que estamos aquí. Uno nada más. Bueno, com han comentat, jo tampoc no sóc gaire optimista de que donar-los una carta en facin cas, però crec que és important que la fem, encara que sigui per de cara a la gent que no coneix aquest moviment de primera mà. Sovint una de les crítiques que se'ns fa és, hòsties, que no tenen propostes, no estan treballant, doncs és una manera de que la gent vegi que els culpables de que hi hagin aquests problemes no és que no hi hagin alternatives, sinó que els que estan governant no tenen ganes de fer res més. Per tant, crec que és important que treballem, i també és una forma de mostrar el treball que fan els grups de treball. Bona nit. Abans s'ha fet un comentari una noia de per allà que, no sé, m'ha donat la impressió que la gent no se la prenia més en seriós amb mi, o la deixaven així com ull que està dient, però no, penso que no hem de deixar de somiar, no? Si exigim coses a l'Ajuntament, hem de pensar que en aquest moment els polítics estan especialment contents perquè han guanyat i fan un ajuntament. Podríem exigir que, tal com hi ha regidories d'esports, de ciutadania, del que fos, exigim una regidoria del malestar, de la indignació. Així tindrem una pica en Flandes, tindrem una persona que fos la que, a partir del que s'acordi a les comissions, tinguem una comunicació directa amb el ple de l'Ajuntament. Una cosa que potser sigui una figura que només tingués veu, no necessàriament vot, perquè això no sé fins a quin punt és legal o no, no. Però és la forma que transmeta directament allà dalt el que pensem aquí baix, no? I això seria molt important i penso que ho hauríem d'exigir, no? És un dret que tenim, no? Hola, bon vespre. Estava pensant que potser hi ha un tema clau en aquesta relació d'entre els representants que aniran a dalt al ple el dia 11 i nosaltres. A veure, jo el que proposaria i que encaixés en l'agenda que pogués ser possible és que els representants vinguin aquí a explicar-se aquí. És a dir, que vinguin aquí. Que davant de l'assemblea es pronunciïn sobre el que pensen de la carta que farem. Jo no crec que sigui positiu una acció
de bloqueig del ple municipal, en el sentit de que hi haurà una situació molt tensa, semblarà que volem entrar en una situació de conflicte físic. Jo crec que el que hem de demanar és que aquests representants, que en definitiva són quatre grups en aquest moment els que estaran representats, vinguin aquí a parlar i a contestar sobre aquesta carta que estem demanant. Hola, buenas tardes. Yo quería proponer que en esta lista de peticiones sea una petición muy concreta y muy particular. El Hospital San Yasser tiene una junta de gobierno cuyo presidente es el alcalde de la ciudad y cuyo vicepresidente es el teniente alcalde de Sanidad y, el resto de los miembros los nombra el propio ayuntamiento. Es decir que el patrón del Hospital San Yasser es el ayuntamiento. El ayuntamiento tiene el 40% de la representación en la Junta de Gobierno del Consorcio Sanitario de Terrassa y la Generalidad el 60%. El 40% es el ayuntamiento. En ambos sitios el recorte es brutal, brutal. Después la Comisión de Sanidad ya informaremos la envergadura del recorte que conocemos hasta ahora, que es muy diferente de la que conocíamos hace 3 días. Yo creo que hay que pedir que el ayuntamiento y sus representantes se opongan formalmente a los recortes en ambas empresas, tanto la Fundación San Lázaro como el consorcio. Y además, otro tema, el comité de empresa del hospital pidió la lista de salarios del personal jerárquico del consorcio. La gerencia lo ha negado. Esto es una ilegalidad absoluta. No sabemos cuánto gana ni el gerente, ni una presidenta que no sabemos ni qué funciones cumple, y hay toda una serie de cargos, de altos cargos, que se ignora su salario, no lo conoce ni el comité de empresa, y esto es una irregularidad y una ilegalidad, no solo una... Entonces yo creo que esto también habría que agregarlo a la petición. Hola, buenas tardes. Yo quiero decir una cosa, que el camino muy largo, muy importante, ya hemos invitado, ya tenemos algo concreto entre nosotros, entre nuestras manos, que es puntos identificativos, vamos a entregarlos ahí. Y repito otra cosa muy importante, que el pueblo, todo el pueblo, tiene que estar aquí, vinimos todos aquí para apoyar los puntos reivindicativos y tenemos tiempo más adelante. El camino de la lucha más largo. Y salud. Bé, hola, bona nit. Jordi. Jo simplement volia retornar una mica al que deia la noia d'allà i retornar una mica al que havíem començat al principi, que dèiem que havia de ser una acció molt inclusiva perquè som un grup super heterogeni i, bueno, per les experiències que hi ha fins al moment, no crec, bueno, jo almenys no recordo cap que s'hagi ocupat l'Ajuntament de forma pacífica i sense garrotades. Llavors, crec que que s'hauria de posar a debat si volem fer realment aquesta acció, si des de l'Assemblea es consensua això i explicar bé quins riscos hi ha i quins riscos estem disposats a assumir. No? I per altra banda crec que s'han de pensar bé els objectius de les accions que volem dur a terme, que el procés és molt llarg, que no val la pena cremar cartutxos però potser a la primera acció que anem a desenvolupar i que portem 3 setmanes guanyant-nos l'espai de la plaça, que és el nostre espai, i que podríem pensar en accions que poguéssim desenvolupar en aquest punt, no? Com dèiem per aquí, per exemple, si ells constitueixen l'Ajuntament, perquè nosaltres aprofitar aquest moment, al mateix moment que ells constitueixen el seu, constituir de forma formalment l'Assemblea de Dignats.
Un moment, només vull aclarir una cosa. Els plens municipals i les preses de govern, dels nous governs, són actes públics i pot anar qui vulgui. Podem entrar! Vale, ja simplement recollim una mica aquestes propostes, ho treballarem durant tota aquesta setmana. En principi el grup d'acció, si no es diu una cosa diferent, es reuneix a les 9 del vespre davant del mercat. Cada dia, dilluns quedem allà a les 9, però en principi és cada dia, després de l'assemblea informativa, ens trobem. Qui vingui és per treballar, per treballar sobre aquest acte, que anem a treballar sobre això concret, perquè si no serà molt, molt espès. El divendres presentarem la proposta o diverses línies i en l'assemblea doncs, aprovarem realment què anirem a fer. Potser no explicarem totes les accions, però una mica sí les línies que han sortit aquí, potser muntem un petit debat també. La idea és traslladar això així i fer-ho, encara que siguin tots tancats, per contestar una mica el que deien abans, és per generar una mica de debat. Hi ha molts punts i el que creiem important és que l'assemblea no fos només informativa, sinó que anéssim ja treballant temes de debat i de contingut. I mica en mica anem trobant les formes i les fórmules perquè els debats siguin més extensos i puguin ser més participatius. Simplement és un procés de creació que estem fent i que, bueno, que ens equivoquem, anem tirant endavant, que l'important és anar construint. Llavors, pel tema del document, nosaltres proposem obrir com tres punts per fer les propostes. Un és amb l'Àgora, obrirem un pad, un document o un fòrum de discussió per a la gent que tingui propostes a nivell individual les pugui llançar allà. El segon és utilitzar els grups de treball que ja s'estan reunint i estan treballant sobre els temes de les demandes que exigim, que ens facin propostes concretes, perquè creiem que són uns grups que ja porten pensant, com ara l'Horaci feia una proposta molt concreta, que tenen molta informació i es poden donar unes propostes molt bones i molt concretes. Anirem a tots els grups de treball a dir la seva. I la gent que tingui inquietuds es podria afegir en aquests grups de treball i també ajudar a elaborar una proposta. Jo anem a fer-ho a nivell individual a través del fòrum, però també estaria bé que si tinc una inquietud d'educació, doncs contactar amb els d'educació i trobar-me i debatre més. Estem canviant les formes d'actuar i seria important això, aquesta implicació. I la tercera una cosa és que muntarem el dijous, no està clar, però un petit grup de treball per fer un buidatge de tot el que ens arribi i elaborar un manifest d'aquesta carta per el divendres llegir-la aquí entre totes i aprovar-la. Simplement aquesta és la forma de treball que tindrem aquesta setmana. Estiguem en contacte per internet o per aquí a la plaça, que anem parlant i el divendres aprovarem una mica l'acció que farem el dia 11. No, hem decidit no llegir les propostes, perquè les propostes estan extretes una mica de les demandes que fem que fem a nivell general i el que proposem és que hi hagi, ara que la gent pensi a nivell local, que els grups de treball pensin a nivell local i que nosaltres tenim aquí algunes propostes però també les incluirem, perquè és un debat molt llarg el de les propostes i amb molts matisos i creiem que no tenim el temps suficient per engegar aquest debat. I intentarem, anem a vegades una mica amb la pressa, però bueno, intentarem això, fer-ho a través d'internet i fer un bolcatge. És una proposta que no és definitiva, anem a presentar a l'Ajuntament simplement alguna cosa. Nosaltres sabem que canviem d'opinió molts cops i que anem construint, i que no ens preocupem, tinguem confiança. I dues cosetes més que em comenten ara, que demà matí hi ha taller d'elaboració de pancartes per convocar la manifestació, la concentració. Aquí ja tenim alguns cartells i alguns díptics aquests informant i qui vulgui o pot passar a recollir-lo o per fer difusió ho penjarem a l'Àgora que la gent pugui baixar, imprimir i penjar-ho, però no n'hi doni la gana. Gràcies. I un altre punt a dir, hi ha potser gent que no té internet, no podrà fer les propostes via internet, si voleu presentar uns fulls al punt d'informació amb les diferents propostes també s'acceptaran. Moltes gràcies, ha sigut intens, eh? Bé, el primer que vull fer és demanar disculpes.
Quan hem tancat torns de paraules, no ho he preguntat a l'assemblea, fent i desfent, aprenent l'aprenent, demano disculpes, tu és que ens estaven endarrerint moltíssim i encara queden moltes coses per fer. La propera vegada ja sé el que s'ha de fer, ho sento. Bé, entrem en un altre punt. L'horari de les assemblees. Tenim diverses i bastantes persones que ens han manifestat que les 8 és una hora molt tard per fer les assemblees. Sobretot gent que viuen allunyats d'aquí del centre i que acabant doncs, a les 10:15 es troben doncs, que ja no tenen bus per tornar a casa. Famílies que tenen nanos que el diumenge doncs, a aquesta hora o a les 8 és l'hora de banyar i donar sopars perquè l'endemà hi ha escola. I ens han demanat si podem canviar l'hora de l'assemblea. Aleshores això ho decideix l'assemblea. Fem 3 propostes d'horaris. Una seria fer-la a les 6 de la tarda, les del diumenge, que són les vinculants. A les 6 de la tarda, a les 7 o continuar a les 8. Aleshores, penso que el millor serà fer-ho amb alçada, a veure si hi ha consens. Qui estaria d'acord en fer l'assemblea a les 6 de la tarda? Només el diumenge, perquè els dies de cada dia normalment la gent treballa i no es pot. El diumenge, l'assemblea vincular, que és el diumenge, a les 6 de la tarda. Bueno, a veure com va, serà una miqueta difícil. Fer-la a les 7? Oh, va. Sí, a les 5, no? A les 8, continuar fent-la a les 8? Vale, o sigui, l'opció de les 8 queda descartada, perfecte. Aleshores, està una miqueta dubtós entre fer-la a les 6 i fer-la a les 7. A votar, proposo fer-la a 2:15. La senyora Mònica! Sí? Molt bé. Perfecte, doncs aleshores queda establert que a partir d'ara les assemblees del diumenge seran a 2:15. Molt bé. Continuen fent-se les assemblees informatives de dilluns a divendres a les 8, i tenint en compte que la de divendres que ve és vinculant pel tema de les propostes de l'11 de juny. Que és dissabte. Molt bé, ara anem al penúltim punt. A veure, l'acampada i el futur del moviment aquí a Terrassa. Aquest és un tema peliagut, l'hem estat parlant entre totes les comissions i hi ha diferents propostes. Us les puc llegir i veure si... Jo no et sento, Després et deixem el micro perquè obrirem un petit torn de paraules. I dic ja d'entrada petit, perquè són 2:15. Bé, les propostes són aixecar l'acampada amb els dies que calgui per aixecar l'acampada. No, que l'altre dia va passar que quan vam votar a les diferents opcions, que són totes legítimes, per algunes o per altres, van sortir tant com signes de despreci com de victòria. I pensem, bueno, em sembla que estareu d'acord que no estem plantejant això com una batalla, sinó com una decisió col·lectiva, com hem dit al principi. Per tant, demanaria que opinéssim amb respecte, amb llibertat, i no es tracta de guanyar o de perdre. Gràcies, Guillem. Això és el mateix que l'interrompre mentre estem parlant amb aplaudiments, Els xiulets també ens deixen així una miqueta cor presos i esmacorduts. La segona proposta seria seguir indefinidament. La tercera, esperem fins al dia 12 i el dia 12 s'aixequen les tendes.
La següent seria: estem fins al dia 12 i el dia 12 es transforma l'acampada segons les propostes que surtin de les comissions, junt amb la de logística i les propostes que sortissin de les persones. I la següent seria: el dia 12 en assemblea es torna a parlar de la continuïtat o no de l'acampada. Jo gairebé faria primer, com vam fer ja diumenge, primer mirar si es continua o no, i després faríem les altres propostes de com es continuen. Us sembla bé? Sí. Molt bé. Suposo que no cal que expliquem què representa l'acampada i el moviment. Són dues coses diferents, però que una se suporta amb l'altra en aquests moments. Entenem que continuar treballant amb les comissions i els grups de treball en aquests moments és necessària l'acampada com a punt de trobada, com a punt d'unió i com a punt de consens. Per tant, i aixecar-la doncs dificultaria la continuïtat d'aquestes comissions i dels grups de treball. Estem parlant i anem tenint converses amb veïns i amb comerços per anar solucionant els petits problemes que és lògic que surtin. I davant d'aquestes petites explicacions, jo us agrairia que avui, sense entrar a dir el que sempre anem dient en aquest tema, entréssim en votació directa. Qui vol continuar amb la campada? Vale, gràcies. Qui no vol continuar amb la campada? D'acord. Ara obrirem com continua aquesta acampada, fins quan i com, però primer havíem de decidir si continua o no. Si no continua, no entràvem dintre de... No, què? Él tiene derecho a defender por qué no cree que continúe la acampada. Us sembla, com a proposta per discutir-ho, hi ha gent que ha dit que li sembla que hauria de continuar i gent que no. Què us sembla si obrim un torn, per exemple, de tres opinions que parlin d'una de les opcions i tres opinions d'una de l'altra, i després tornem a veure com està la cosa i seguim avançant? Em sembla bé. Qui vol parlar del no? El dels 3 i 3 és una proposta perquè les opinions que surtin siguin representatives de la diversitat. I evidentment hem de pensar que el que diu algú, pues segurament pots compartir, per tant la teva opinió ja sortirà representada, però bueno. Pues fem un torn obert però limitat, vull dir que no? Sí, fem un torn obert però diem tantes paraules, per exemple. Pregaríem que sigui, en tot cas, coses molt concretes i no anem repetint uns darrere els altres el que sempre passa. O sigui, si algú té alguna cosa nova a aportar en aquell argument, sí, si no, és que ens allarguem molt. Àngels. Perdó. No, jo només era un... Vull dir, perquè ja sé que m'he aixecat la mà jo i 3 més i ja està, però sí que era com per fer aquest vot de reflexió una mica de que, reflexionar, jo crec que estem aquí molt de l'acampada sí, l'acampada no, i portem dos assemblees de la que l'únic que hem parlat, o gairebé l'únic que hem parlat, és de l'acampada, de si la que seguim, la que no, la gent està aguantant aquí fins que s'arriba en aquest punt final de discussió. En cap moment estem debatint les propostes que estan treballant els grups de treball. Per tant, estem anul·lant l'assemblea, que per mi és l'òrgan del moviment més representatiu, més de debat, etc., que realment hauria de generar debats, discussions obertes, i no acabar discutint sobre la campana que ens ha servit per prendre el carrer, ens ha servit per demostrar
que podien fer presència a la ciutat, que hi havia una forma de fer presència, però era un mecanisme i al final l'únic que ens està deixant és les acampades. No? De vegades, quan sentíem... No, espereu, avancem. Quan es parlava de les altres acampades, l'únic que s'estava posant en comú amb altra gent és nosaltres tenim 26 tendes, nosaltres 250, nosaltres 325. L'objectiu és tenir tothom acampat a l'espai, l'objectiu és generar un espai públic pres on hi hagi debats, on hi hagi assemblees, això. Jo crec que l'acampada actualment ens ho està desgastant més que afavorint. Ens està fent un desgast a la vida de tots nosaltres, a la vida de la gent que està gastant el temps en logística, en cuina, i que això aquest temps li impedeix participar en grups de treballs i assemblees que jo crec que estan constituïts, que estan forts, i que si no limitem o no posem una mica, no sabem acabar aquesta campada amb una victòria, és a dir, hem pres el carrer, sabem com arribar-hi, sabem com tornar a acampar, sabem com prendre'l d'altres formes, i per tant el carrer ja és nostre. I no quedar aquí quatre gastats per la logística i que s'enduguin amb ell tota l'assemblea i que aquí cada vegada en siguem més. Bueno, creo que otra vez estamos hablando quedamos o vamos. Repetemos que quedamos aquí o vamos siempre depende de la cuestión el por qué. ¿Por qué vamos? ¿Y dónde vamos? ¿Por qué quedamos aquí? ¿Qué es el objetivo? ¿Qué es el contenido? Creo que todavía estamos trabajando para responder a este reto. Ahora, la acción, comisión de acciones, ya estamos ahora al punto de redactar unas reivindicaciones. La comisión de organización, ya estamos hablando de un esquema, de una concepción organizacional. Y todo eso todavía no, la discusión ha terminado. Vamos o quedamos sin terminar esta discusión, creo que es algo que todavía no está maduro. Por eso, creo que vamos a seguir escribir, redactar estos puntos de reivindicaciones. Vamos a terminar discusión dentro de la comisión de organización. En este punto tenemos dos cosas, el nivel de organización y el contenido. Decidimos. Pues la respuesta, el domingo que viene, vamos a hablarlo. Si la discusión dentro de la comisión de organización ya lo tenemos claro. Si no, vamos a profundizar la discusión entre nosotros. Para dejarlo claro, porque mi opinión personal, aquí vamos o quedamos, no tiene sentido sin un objetivo. Vamos, ¿dónde? ¿Quedamos? ¿Por qué? Todavía no tenemos respuesta. Gracias. Dos. Bueno, jo estic d'acord amb el que deia el Pocho, de que s'ha de treballar el contingut, que a vegades l'estem deixant una mica enrere, però deixem més per circumstàncies mediambientals que per altra cosa. Estic d'acord amb el Karim, de que no podem marxar d'aquí fins que no tinguem un objectiu i una mena de fita feta i que les comissions i les diferents propostes que puguin sortir de l'acampada estiguin madurades. L'acampada és una eina, no és una finalitat, però aquesta eina encara no ha acabat. Vull dir, jo segueixo veient una assemblea multitudinària amb molta gent que feia molts anys que no participava i amb gent que mai havia participat. Llavors, aprenem, compartim, aprofitem aquesta escola, creem algo base i llavors a partir d'aquí enfortim els col·lectius de la ciutat, fem una assemblea forta, que cada un treballi en els àmbits que hagi de treballar, gènere, immigració, i fem una escola de participació ciutadana, que és el que és això, i estiguem contentes perquè això no s'havia aconseguit i estem aquí totes debatint i estem totes treballant. Ostres! Però no creieu que val la pena l'acampada, encara que sigui una setmana més, per poder treballar i enfortir, que per fi hem sortit, collons!
Ens agradaria parlar una mica a nivell de la comissió de logística, ja que estan sortint aquests punts, i és que realment la idea general és quedar-nos més temps. Entenc les inquietuds que hi ha de determinada gent que està exposant ara, però des d'aquí també és important parlar de la gent que portem acampats aquí tots aquests dies i creiem que la gent es vol quedar. Però el que es vol evitar és que aquest enfrontament que hi ha amb el comerç, sobretot de determinats llocs d'aquí, s'està mirant de buscar una alternativa i, si fa falta, aquestes tendes, reubicar-les i poder estar aquí seguint el dia a dia sense que hi hagi una molèstia. I creiem que això és possible, perquè hi ha diferents idees i, per exemple, demà al matí el que farem ja, i aprofitem aquí per fer un reclam a la gent que està acampada, ja que ja fa uns dies hi ha determinades tendes que segueixen aquí i no hi ha ningú, doncs, si us plau, que vinguin i les treguin, perquè realment, com que ens falta espai, millor poder-ho reubicar. També demà al matí a les 10 hem quedat la comissió de logística i entre uns quants mirarem les tendes, trucarem primer a la gent i es trauran, es guardaran aquí perquè la gent les vingui a buscar. I com que creiem que és algo que també hem de decidir entre tothom, a les 6 demà hem quedat aquí a la plaça Salvador Espriu, la gent de logística i tothom que es vulgui afegir, que tingui alguna proposta clara d'un espai real on ubicar les tendes, els espais que creen conflicte. I per últim, també demà dilluns hi ha una reunió amb l'Ajuntament que es tornarà a parlar de la possibilitat de la Torre del Palau, que ja es va demanar al seu moment, i esperem que demà donin una resposta i no ho allarguin, perquè ja sabem que les coses de Palacio van despacio. I aprofito molt ràpid, perquè ja sé que estem amb el tema de l'acampada, però abans, amb lo de l'11 de juny, crec que no ha quedat clar una idea, que és que fins al dijous hi ha temps que els grups de treball puguin portar les seves propostes, tant a nivell, també a nivell individual, a la taula d'informació com a l'Àgora, perquè la idea és que el divendres s'exposaran ja aquí a l'assemblea, aprovar-ho per tothom i el dissabte doni temps de presentar-ho. Com que queden pocs dies, doncs crec que també és un tema que és prioritari. Ja està. Vale. Bueno, des de la comissió d'accions, dir-vos que, si us plou, si tothom està d'acord, després de les votacions ens quedem un moment perquè ens hem deixat una part molt important, que és que hem fet un treball darrere sobre el desenvolupament dels punts i creiem que a tots també us interessa per seguir una guia. I us demanaria, si us plau, que ens quedéssim perquè us el poguéssim llegir, vale? Perquè bueno, s'ha currat molt i heu de tenir una mica d'informació cap a on seguir o no seguir i les propostes que hem fet nosaltres i com millorar-les o desenvolupar noves. Gràcies. Bé, continuem. Ja ho sé, anava a preguntar si després de tot el que s'ha dit encara hi ha, les persones encara volen afegir el que en els seus torns de paraules. O sigui, no... Són coses noves? Aportem coses noves? Doncs continuem amb els torns de paraules. Bueno, quatre. Hola. A veure, no crec que s'hagi d'acabar avui, però vull donar quatre idees perquè crec que sí que s'ha de finalitzar d'alguna manera. A veure... Vale, ja està. A veure, qui vulgui continuar acampant, crec que venen dues setmanes, tres setmanes en què hi ha accions, hi ha idees i hi ha objectius. Qui vulgui acampar el dia 14 el convido a venir a l'Ajuntament, al Parlament. Hi ha acampades que continuen. Tenim l'11, tenim el 14, tenim el 15, tenim el 19. Sí que hi ha objectius consolidats. Sanitat té idees, no sé si educació, gènere, s'està treballant. Vull dir, el que ens interessa ara és començar a donar-li força, cos, discurs a la màquina de guerra. El que no podem fer aquí és a dir... Bueno, qui no li diu ara dir-ho de la màquina de guerra, que pensi en Teletubbies, jo què sé.
Bàsicament això, considero que venen 3 setmanes en què hi ha moltes accions, accions molt importants, i que tot el territori, i que necessitem gent i persones disposades a tirar-les endavant. No crec que s'hagi d'acabar l'acampada avui, però comencem a pensar una gran festa per demostrar que tenim més força, més representativitat i més poder que el que es pugui constituir el dia 11. Jo volia dir que gràcies a les acampades jo estic coneguent a molta gent que segurament si no hagués sigut per això de les acampades no hagués conegut mai. Me n'he adonat que hi ha moltes associacions, molta gent que està treballant des de fa molts anys en qüestions molt importants, i gràcies a aquest punt que tenim aquí de trobada estic coneixent a totes aquestes associacions que ells treballen des de fa molt temps pels nostres drets, i bueno, estic coneguent també a la gent de Terrassa, perquè abans no els coneixia en realitat. Estic coneixent a gent de la meva edat, a gent més petita, més gran, a gent molt més gran. Vull dir, l'altre dia venia un home gran i va començar a parlar i bueno, es va cautivar tothom. Bueno, no sé, que estic coneguent a molta gent i em faria molta pena deixar de conèixer tanta gent i que això s'acabés així. Gràcies. Bé, jo volia parlar en nom, suposo, de molts dels que estem aquí acampats i també de gent que no hi és i que no poden assistir aquí, els meus pares, per exemple, que ara mateix estan treballant. Primer de tot, això és molt gran, o sigui, estem fent moltíssimes coses, més de les que ens podem arribar a imaginar, s'està fent molta feina i crec que encara ens en queda molta per fer. Això no vol dir que haguem de continuar aquí acampats, això només és una eina. Però crec que com a mínim fins al dia 11 hauríem de seguir aquí més que res, perquè la feina que estem fent s'ha de consolidar, s'ha d'acabar de realitzar tot i necessitem temps i un espai concret. A partir del dia 11, bueno, ja es veurà. Ja es veurà depenent del que decideixin a l'Ajuntament, depenent del que decidim nosaltres, però sobretot amb compromís. Vindre aquí, acampar aquí, no significa passar-se el dia assegut, sense fer res. Hi ha molta feina a fer, moltíssima. Tots fem tot el que podem i més. I necessitem molta ajuda i per això demanem a l'Assemblea que ens recolzi en el que estem fent. De totes maneres, no crec que sigui la més indicada per dir que aquí estem tot el dia fent feina, perquè no hi soc tot el dia, estic treballant, estic estudiant. Però crec que hem de continuar, almenys fins que fem un acte propi, com és l'acte reivindicatiu del dia 11, en què es presentaran uns punts importants a l'Ajuntament, i crec que com a mínim fins aquell dia, fins aquell acte, hem de continuar aquí. Quan acabin d'estudiar vindran cap aquí, jo crec que això encara pot agafar més força i és un dels motius pels que tindríem que quedar-nos. I una altra cosa que et volia contestar, que sí que és veritat que ens estan cremant, que estem corrent aquí tot el dia, però també tenim casa nostra i que quan ens cansem anirem a descansar i després tornarem, que ja es va dir que ningú és imprescindible aquí. Ara en aquests moments queden 6 torns de paraules. Li sembla bé a l'Assemblea tancar en aquí? Qui més vol dir? Sí? Vale. Doncs no es donen més torns de paraules, d'acord? Bé, sí. Jo penso que l'acampada ha de continuar. No només ha de continuar perquè estem aquí i ens manté units, com dèiem, sinó perquè ens fa visibles a la societat i ens fa accessibles a tothom. No hem de frenar el moviment. Continuar, sí, però així tampoc, pot modificar-se. O sigui, no cal quedar-nos tant quan estem. I un cop així, segons la meva opinió, això de continuar, ens hem d'anar modificant si veiem que es trobem, però això de continuar no fins a marcar els objectius, sinó fins a aconseguir-los. Hola, yo pediría que modifiquen
la propuesta, o sea, una era levantar, otra era continuar indefinidamente y las otras quedaban diluidas en tres propuestas más. Entonces, claro, los de la tercera propuesta, las votaciones quedan divididas. Yo propondría que las opciones entre levantar y continuar indefinidamente queden sumidas en una y que después, en todo caso, se debatan las características de esa intermedia, que va por el lado de levantar el 11 o el 12 con diferentes características, porque si no me parece que se desvirtúa un poco. Por lo demás, bueno, yo apoyo totalmente lo que dijo Pocho, o sea, creo la acampada sí, pero que nuestro punto de encuentro, y no lo olvidemos, es la asamblea y los grupos de trabajo, fundamentalmente. Allí nos vamos a seguir encontrando y eso ya está votado. Bueno, jo crec que ja, bueno, jo personalment ja porto des del primer dia aquí a l'acampada. Crec que la gent o les persones que parlen de disgust és normal, però ara estem fent mica en mica. Per exemple, els grups de treball, el dijous, quan s'estreguen els seus treballs, se poden reforçar uns comissions, com comissió de barris o comissió d'accions. I així estalvem una miqueta l'esforç, estalvem una miqueta el temps de cada persona, per exemple, que, no, que fins avui fèiem 3 o 4 reunions al dia i això d'una manera que gasta, d'una manera que gasta. Però crec que no, això no és només relacionat amb objectius o per aconseguir-los o res. Està relacionat amb les reivindicacions que es posem. Ha de fer un seguiment d'aquestes reivindicacions. Arribarà un moment que passarem aquest establiment aquest de l'Ajuntament com polític. Ha d'anar al punt on puguem pressionar i dialogar i arrencar una cosa més. I tenim aquí en Terrassa, tenim moltes institucions on es presenta, per exemple, la patrona, el nom del CICOP, on hi ha altres instituts on podem millorar el tema laboral, el tema de la sanitat, moltes eixos que el puguem i puguem treballar i transformar-lo i canviar la situació que estem veient ara. I, per exemple, el tema de vindrà un temps on discutem. Si el cost del moviment aquí a nivell local està, ja està més consolidat perquè pugui seguir la seva continuació via, diguem-ne, Àgora o via altra cosa, o encara està madurant i està construint. I el que hem vist dins totes les comissions, estem encara en fase de construcció. Quan arribem a aquest punt de construcció, pues, estaré més conscient d'aixecar campament, l'acampada, així, físicament, i seguim el moviment de 15M. Gràcies. Hola, molt bona nit ja. Sort que el cel se'ns ha aguantat. Bueno, molt breu per no repetir-me. D'acord amb el company, ser conscient, repetir el que s'ha anat dient durant molts dies aquí. Estem al principi del principi. Acabem de començar, tenim molt treball per fer. Les comissions cada cop doncs, anem funcionant millor, ens hem estructurat millor. Jo abogo i realment voldria que tothom s'involucrés, que cadascú pogués parlar amb els seus companys, amb els seus amics, familiars, veïns, intentar estimular-los perquè realment aquest és allò com parlem, aquest és allò com podem debatre, on qualsevol que tingui una inquietud pot agafar un micro, posar-lo en comú i intentar treballar entre tots. Llavors, lligat amb això i amb el tema del seguiment o no del que és l'acampada. Com bé s'ha dit, es proposaran diverses reestructuracions o diverses propostes d'intentar canviar o millorar aquest espai. Jo em volia afegir alguna o tenir-la en compte, posar-la sobre la taula. El tema del dia 14 que ha dit el company de Barcelona, que podria ser a títol individual qui volgués baixar-hi, mantenir un nucli aquí. Després, el tema de barris, amb dues cosetes. Una molt important,
cada barri que vulgui, que aquí hem d'esperonar els barris, els hem de donar del suport logístic, però han de ser ells, heu de ser vosaltres, a cada comunitat, a cada bloc, qui vagi, bueno, el tema de les acampades dels barris, que realment nosaltres podem donar tot el suport que sigui necessari, però hi ha d'haver un estímul des de cada barri. I a partir d'aquí fer el treball de les assemblees de barri, que crec que és molt important, que cadascú en el seu barri puguem tenir un espai de debat per poder portar aquí diverses propostes. Gràcies. Jo agrairia que el que s'hagi de dir sigui sobre acampada sí o acampada no, sisplau. Sí! Hola? Se'n sent? Sí. Bueno, primer de tot és tot bé perquè estic molt nerviós, em fa pànic això de parlar en públic, així que si em bloquejo em quedo en blanc, disculpeu. Bueno, jo volia dir una qüestió de forma d'això de les votacions. Vull dir, estem aquí per una democràcia real. Aquí l'Ajuntament, el sistema de democràcia representativa, no ens representa. I el que estem construint aquí, ara mateix, en aquesta assemblea, ja és una victòria perquè estem fent una democràcia de veritat. En aquest sentit, volia felicitar perquè a l'última assemblea del diumenge passat vam debatre molt i al final les votacions va resultar que no calia fer una votació perquè ja havíem arribat a un consens total. I bueno, per això moltes felicitats, perquè a mi em sembla que l'opositiu de l'assemblea és arribar a un consens sense necessitar votacions que potencien que hi hagi unes majories i unes minories que al final es queden no representades, no? Aleshores, crec que s'ha de treballar per arribar a aquest consens perquè estiguem tots d'acord i construïm tots una proposta de consens que ens uneixi totes i que no hi hagi minories excloses. Aleshores, per això, bueno, que jo demanava abans de que es debatés abans de votar i em sembla que és molt més positiu tot el debat, totes aquestes idees que estan sortint aquí i no tant a la votació. Aleshores, també en les últimes, bueno, en últimes assemblees aquí han sortit algunes idees per tal de dinamitzar el tema aquest de votacions. Per exemple, havia sortit que hi hagués l'opció, quan es votés, que hi hagués l'opció d'abstenció, però que no diguéssim abstenció, sinó que diguéssim debat, de seguir debatint. Jo proposo aquesta idea que l'apliquem en aquesta votació. I bueno, llavors, a nivell d'acampada, a mi em sembla que hauríem de seguir fins a l'11 i a partir d'aquí proposo organitzar grups de treball i assemblees en barris diferents de Terrassa rotativament perquè puguem crear el major impacte a tots els barris i a tota la ciutat. Moltes gràcies. A veure, una cosa. Jo portem ja tres assemblees parlant sobre el tema acampada sí, acampada no. Jo penso que això té un punt que ens està polaritzant, no? Que el debat sempre és el sí o el no. Llavors jo penso que si recollim les diferents opcions que tenim, que és la gent que es vol quedar i la gent que no es vol quedar, a l'igual hauríem de començar a treballar en consensos, en base a consensos. Llavors, si ampliem el debat de l'acampada sí, acampada no, a l'ocupació de l'espai públic, que jo crec que és el que sí que hem aconseguit i en el que tots estem d'acord, potser podríem arribar a un consens, que podria ser, jo què sé, ens quedem una setmana més i transformem l'acampada en una altra cosa sense perdre l'espai públic, no? Crec que no estem contemplant les opcions de mitjos, que pot ser, doncs, que potser no fa falta que la gent es quedi a dormir aquí, però podem mantindre tota la infraestructura per no cremar amb tota la part de logística i tot això. I llavors penso que potser la idea seria començar a treballar en una opinió, en una base de consens, en algú que ens portés a poder contemplar la gent que es vol quedar i la gent que no, i que arribéssim al punt mig. Que crec que també, si no m'equivoco, és la línia en la que estan treballant la resta d'assemblees i d'acampades i tot això, no? Vull dir, jo crec que podem deixar aquí un espai, podem continuar ocupant espai públic sense necessitat potser de dormir aquí i treballar cap a aquesta línia.
dificultats que ens presenta la vida, podem dedicar-nos a buscar els problemes o també podem dedicar-nos a buscar les solucions. Arguments en contra de l'acampada, l'únic que he sentit és desgast, cansament, molèsties als veïns i pèrdua de temps discutint, que és el que estem fent ara. La primera solució ja l'han dit: qui estigui cansat que descansi, qui estigui cremat que relaxi. Per la qüestió de problemes amb els veïns i comerços, ja ens han dit que s'està treballant, s'està millorant, per tant, crec que és un problema també solucionable. Pel tercer, que és això, que dediquem masses hores a parlar aquests temes, que en el fons no és el que ens porta a moure'ns, jo proposo que si no hi ha argumentacions noves en per què aixecar l'acampada, anem seguint i cada diumenge que es pregunti: hi ha algú que cregui o té un argument nou per aixecar l'acampada? Si no hi ha ningú, seguim. Si hi ha algú que l'expliqui i si ens convenç, doncs ja. Jo tinc un argument de cara a aquest company, que ja que ha obert la veda, m'agradaria dir-ho. El comodín del público, ¿puedo pedir? ¿Puedo pedir el comodín del público? No, jo, de veritat, l'únic que sap greu és la gent que està marxant. O sigui, és molt tard, la gent està marxant, és un debat que el tenim cada diumenge, que m'agrada molt, jo no tinc cap mena de pressa, ni una, però penso que hauríem de ser molt concisos i molt precisos, i si ja s'han donat les argumentacions, no tornar-les a donar, perquè és molt tard. I ja, és que ha desaparegut la meitat de la gent que hi havia aquí, i a mi em sap greu, perquè és un pes molt important que està desapareixent de l'assemblea en aquests moments, i a mi em sap greu, personalment. Però clar, es continuen demanant paraules quan l'assemblea ha decidit que es tancaven els torns de paraules. Aleshores, jo penso que si l'assemblea ha decidit que s'havien donat 6 paraules i que ja no se'n donaven més, crec que no s'han de donar més paraules, però ho dic jo. O sigui que la setmana que ve, quan tornem a debatre a s'acampar, si acampar no, es diuen, però és que si no, no avancem. Hi ha un torn de premsa i preguntes. Després, al final de tot, hi ha un torn de premsa i preguntes. Aleshores, qui tingui premsa i preguntes, doncs ho faci en aquell moment. Jo diria que algú s'ha convençut d'aixecar l'acampada, o continuem amb la votació sigut majoritària la primera vegada amb continuar. Continuem? Sí. Doncs... Això no, aquest procés no està portant, eh? Perdona. Però el procés aquest no està portant bé. Votos a favor! Però és que ara es diran les opcions que hi ha. Ella, com a portaveu, no té dret a donar opinió, em sap greu. No té dret. És així, clar, no pots. Si és, és dir, si fas de moderador, renuncies a la teva opinió, no pots. Es demana una prova i no pots. Per això, ara seria com ens quedem. I no pots fer. Ens quedem i ja ho farem diumenge que ve. No, no. Perdoneu, eh? Jo ara ja potser m'empano, eh? Deu ser que ja... Us torno a dir totes les opcions? És que... Sí, l'acampada ha decidit que es queda? Sí! Molt bé. Hem de votar amb els sales. Una cosa, aviam, sembla que hi ha un sentit majoritari de que això ha de seguir, però el que hauríem de concretar és com i en quins termes. Han sortit algunes propostes en aquest sentit, si sembla bé. Ha sortit una opció que és del company, que és que ens quedem i que el pròxim diumenge decidim. Ha sortit una altra opció, que és que ens quedem però pensant en una data. Vale, amb una transformació, amb un final o amb una continuació. Hi ha alguna proposta més? El complement d'objectius. No, comenten de no votar i fer consens, però bueno,
Tenim dos aquestes dues propostes, vale? Algú té alguna proposta de consens? Indefinida! Però si algú en té una, la pot fer. Torns, sisplau, torns. És que no puc, jo no puc. L'equip de concentració d'idees que tenim aquí em diuen que les dues propostes majoritàries que han sortit és quedar-se fins que es consolidi o quedar-se marcant un dia per tornar a debatre. Hasta que no tengamos sangre. No. I dues persones han dit d'aixecar, però bueno, no podem per tots de paraules. Sí. No, posar data per aixecar o fins a aconseguir objectius. Aixecar campada. El moviment continua sempre fins al final. Anem a poc, però anem molt lluny. Les opcions que hem dit al començament... Dios. Aquí. Les opcions que hem dit al començament són aixecar el campament, l'acampada, perdó, seguir indefinidament. El dia 12 s'aixequen les tendes. El dia 12 es transforma amb les propostes que hi hagi i les comissions rebem aquestes propostes. I el dia 12, en assemblea, es torna a parlar de la continuïtat o no. Sí. És que la idea, al principi, a la meva proposta ja ha sigut aquesta, ens quedem o no, i si ens quedem després les opcions de com ens quedàvem. Vale. Aleshores, voleu votar si ens quedem o no per després veure quines opcions de quedar-se? Sí! Perfecte, aleshores. Però una cosa... No tenim torn de paraula. Una cosa, en principi el de votar si ens quedàvem o no ja ho hem fet, així que havíem de fer si ho tornem a fer o si ja ho hem fet i ja... Clar, és que... I una altra cosa, si ja hem votat si ens quedàvem, ara jo el que s'ha de fer és votar de quina manera ens quedem, si ens quedem fins a la setmana que ve, si ens quedem fins a consolidar una transformació, si ens quedem fins a una data concreta o ens quedem indefinidament. Aquestes quatre propostes. Bravo! Alguna objecció? Molt bé, fantàstic. Aleshores, hem decidit quedar-nos? Sí! Mans alçades. Mans alçades. Vale, ens quedem! Molt bé. Ara, amb les quatre opcions que he plantejat, la noia, les teniu? Les pots repetir, sisplau? Mira, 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 mira que així formes part de l'assemblea i ara m'ajudaràs. És que ho has dit molt bé, eh? Va. Aviam, les quatre propostes que crec que s'han de fer és indefinidament, fins al diumenge que ve, com ho hem fet entre totes aquestes setmanes, fins a una data concreta i si de cas tornar a fer una votació dient la data concreta o fins a assolir unes transformacions com estan proposant, les quatre que crec que s'han de fer. Moltes gràcies. Sí? Aquestes quatre propostes? Entrem en votació o entrem en debat? Nois, jo n'estic aprenent, també? Molt bé. Indefinidament. Molt bé. Fins diumenge que ve.
Fins diumenge que ve i decidim diumenge un altre cop. Vale. Posar una data concreta i decidir aquesta data, que això és entrar en un altre debat. Vale? I mantenir-se fins a assolir objectius. Bé, fins diumenge que ve. Molt bé, doncs la cinquena seria fins al 12 i amb aquesta transformació. Va. Aixequeu una vegada la mà, per això. Per la transformació d'un altre debat. No, però amb les mans que hi ha hagut, on hi ha hagut més... Però de llarg, mans aixecades ha sigut fins diumenge que ve i diumenge es torna a plantejar. I ara que les començarem a dos quarts de set, veureu els debats com aniran. Vull fer un apunt, ho dic perquè ens posem en positiu, que ja sortí, però que vull que tots sapigueu que la comissió d'organització estem treballant tant el tema del... sobretot en aquest sentit, o sigui, com està el moviment present a l'espai públic, a l'acampada, forma part d'això, ho estem intentant treballar a curt, a mitjà i a llarg termini, vull dir que estem pensant sobre això i segurament doncs, el diumenge que ve serem capaços de dinamitzar un debat una mica sobre això que penso que fa falta. Simplement que ho sapigueu que s'està treballant i que si voleu afegir-ho esteu convidats a la comissió d'organització. Jo també vull fer un apunt i el faig a títol personal. He sentit a dir algú per aquí, no, ara no recordo ni d'on ni què, però que no s'estava fent gran cosa, que no teníem resultats i que això semblava doncs, que no tirava. No? Jo us puc dir, perquè estic aquí cada dia, no dormo, ja ho sabeu, però estic aquí cada dia, que es treballa, que totes les comissions treballen i tots els grups de treball treballen, que s'estan aconseguint consensos, que s'està aconseguint aportar idees, que s'està aconseguint fer un treball que fins ara no l'havíem fet. I això és molt important. I jo demano, sisplau, unes mans ben aixecades per totes aquestes comissions i per tots aquests grups de treball. Gràcies. Entrem a l'últim punt del dia, que és trecs i preguntes. Ja no us deixaré dir que volíeu. La cama! Ara. Vale? Doncs ara comença accions, continua sanitat explicant-se i després s'obriran torns de paraules obertes, d'acord? Bueno, família, sé que pot ser un tostón ara, que tots estem cansats, que tenim gana, però bueno, toca fer-ho i hem fet un treball i ens regirem. És un inici de l'acte del poble que hem fet des de la Comissió d'Accions, vale? Desenvolupant cada diferents... bueno, diferents... els grups de treball que estan dins de la Comissió d'Acció, que és sanitat, todo eso, vale? Pues, bueno, hem estat fent unes propostes que us les volem mostrar i a partir d'aquí, pues, que cada grup de treball les pensi l'àgora, les faci millor o en faci de noves. ¿Vale? Llavors, un moment que esto va un poco lento. Intentaré fer-ho el més breu possible.
i si em salto alguns punts ho tindreu penjat a l'Àgora i intentarem fer còpies per deixar un punt d'informació per la gent que no tingui internet que també pugui accedir a aquesta informació. Vale, ok. Vale, tema de carta del poble. El treball que hem fet. Bueno, el primer punt és l'habitatge. Vale? En aquest punt el que volem fer és denunciar la problemàtica dels desnonaments, que són el que posa aquí 1.000 aquest any, i l'impagament d'hipoteques i la quantitat de pisos buits i de desús. Vale? El que volem demanar, que l'Ajuntament es declari com a ciutat lliure de desnonaments, o que l'Ajuntament actuarà activament per evitar aquesta situació. Posar el servei jurídic a l'Ajuntament de forma gratuïta al servei de les famílies desnonades. Fer intermediari amb les entitats bancàries sempre a favor dels interessos dels desnonats. No enviar la policia municipal a cap desallotjament. Altres mesures menys directes és reapropiar els pisos buits de Terrassa per part de l'Ajuntament i que es posi al parc públic de lloguer a preu baix per les famílies desnonades i que treballi per la despenalització de l'ocupació d'immobles. Vale? Serveis públics i drets socials. O sigui, declarar-se públicament en contra de les retallades socials. Evitar la mesura del possible qualsevol retallada als serveis públics de la ciutat. Cap servei públic municipal retallat. Treballar per els serveis municipals que estan en mans de les empreses privades o del consorci. Mostrar el rebuig de les retallades de la mútua i l'hospital. Fer polítiques contra la segregació escolar. Crear un observatori de drets socials amb professionals externs i imparcials que recomanin mesures i que tinguin incidència. Habilitar i facilitar l'accés a totes les persones amb necessitats especials per poder equiparar els seus drets a la resta dels ciutadans. De cara al punt de migració, aturar les redades als immigrants. Compromís que no hi haurà cap denúncia per part de l'Ajuntament de les situacions irregulars. A l'àmbit laboral, servei gratuït de transport públic i menjadors escolars a les famílies aturades. Incentivar llocs de treball amb horaris compatibles amb estudis i família. Que l'Ajuntament de Terrassa es posicioni en contra de la reforma laboral i de la reforma de pensions. Àmbit transport públic, tarifes reduïdes / gratuïtes per a estudiants, treballadors i treballadores que agafin el transport públic diàriament. Democràcia participativa. Si es formen assemblees de barri o ciutadans que hi hagi un diàleg i que tinguin poder decisori, que l'Ajuntament assumeixi el poder decisori d'aquestes assemblees. Equiparar el sou dels polítics a la majoria dels ciutadans. Eliminació dels sous vitalicis. Eliminació de la remuneració per assistir als plens. Reducció dels càrrecs de confiança i control democràtic a l'elecció. Fer els plens al carrer, que la política baixi al carrer. Facilitar la intervenció de les entitats al ple. No utilitzar fons públic en campanyes electorals. Propaganda política. Sotmetre referèndums vinculats a qualsevol decisió que afecti la majoria de la ciutadania. Abusos de poder. Dissolució de la GIE, grup d'intervenció especial. Retirada del cos i serveis públics imparcial en casos d'abusos de poder. Creació, per part de l'Ajuntament, un observatori d'abusos de poder, format per juristes i professionals externs imparcials que realitzin informes, recomanin mesures i que tinguin incidència. Bé, bueno, esto es lo que hemos hecho. Aquí us ho deixem, us pengem a l'altre. Propostes d'aquí a dijous, vale? Dijous és el plaç límit per recollir totes les propostes de diferents grups de treball o ja a nivell individual, i a partir d'aquí farem la petita comissió dijous, mirarem totes les propostes que s'ha fet, redactarem la carta del poble i divendres la proposarem a assemblea per, en principi, tirar-la endavant, no? I donar-li a la gent que pot ser que faltin propostes de grups de treball, però en tot cas això és una proposta base que s'ha d'enriquir amb el grup de treball. Demà hi ha el grup de treball. Sí, bueno, això recull propostes junts, nosaltres hem pogut. Tingueu en compte que demà ens reunim. S'ha perdut un mòbil? Movistar? Samsung?
Vale. Sí. Entrem a plets i preguntes. La primera paraula demanada per fer precs és l'Horacio i després obrim per la resta de gent. Hola. En realidad esto no es solo mi pregunta. Yo creí que las comisiones iban a informar de las novedades importantes que tenían al inicio de la asamblea y no ahora, donde estamos menos de un tercio. Me parece muy grave esto, muy grave. Bien, respeto tu opinión, pero hay un grupo... muy rápido, es un apunte técnico como moderador, que también se ha hecho el trabajo. Hay una comisión de coordinación que cada día coordina los contenidos que tienen que ir a la asamblea y los prioriza. O sea, que entiendo que pudiera ser que este punto tuviera que entrar, pero que en todo caso se puede plantear a la comisión, en todo caso como aclaración. Sí, a mí no me sigue conformando para nada esta explicación. Yo creo que, porque cuando lo planteé, me dijeron que cada día hay una asamblea informativa, cuando se reúne la Comisión de Sanidad, nos reunimos los miércoles, hay una comisión informativa, pero evidentemente, yo para saber lo que pasa en ocupación, en educación no voy a la asamblea informativa de educación. Cuando pasa en los barrios no voy a la asamblea informativa de barrio, porque si no, yo no puedo estar aquí todos los días. Entonces, la asamblea general es para informarse y para discutir contenidos, esencialmente. Y si no estamos informados aquí de lo que está pasando, malamente, porque todos los días no podemos venir a toda la asamblea. Entonces, esta asamblea tiene que ser el sitio donde se difunda todo lo que está pasando. Y justamente sanidad y educación son dos sitios donde nos está pasando un tsunami por encima, donde estamos intentando generar un conflicto grave a nivel sindical, social y político, y creo que es absolutamente prioritario. Si no se lo toma así, me parece una barbaridad. Ahora voy a pasar a informar. Y por otro lado, el tema de discutir cuando levantamos, lo tendremos que discutir siempre, eso es tema táctico. Levantaremos cuando creamos que hay que levantar. Es imposible saber cómo vamos a estar dentro de 3 semanas. Hace 3 semanas no existíamos. Entonces, ya sé que es agotador, pero este tema lo tendremos que discutir. La información, es decir, cada vez nos vamos enterando más de la envergadura y la profundidad del recorte. A Mutua ya me han informado que la recortan el 10% de su presupuesto. Al consorcio me informaron que recortan el 13,76% sobre el presupuesto del 2010, más un 3,5% del IRPF, que llega a más de un 17% de recorte. Esto es de una envergadura y de una gravedad que solo se explica como una agresión clarísima al único centro público de la ciudad, porque el otro es privado, que es la Mutua Patronal de Tarrasa. Esto forma parte de la clara discriminación en el marco de los recortes que hay con los centros públicos, porque el modelo que quiere implantar es el de la privada, de las mutuas patronales. Y esta es la realidad de esta ciudad. En el hospital de Tarrasa se han cerrado ya, y no sabemos la profundidad de los cambios, porque mañana está citado toda la jefatura de enfermería de todas las plantas para informarle, por ejemplo, en la enfermería cuáles son los recortes. Se han cerrado 31 camas en la tercera y séptima planta, 7 en la décima, 7 de la décima se privatizaron, 14 camas de la octava planta y 13 camas de la unidad hospitalaria penitenciaria. Estos son 90 camas. Escucha, hace 5 días eran 32. Además de las 29 camas del Hospital San Lázaro, hospital cuya patronal es esto, el Ayuntamiento de la Ciudad. El Ayuntamiento de la Ciudad. Entonces, en sanidad estamos como está todo el sector social en general, aparte del cierre de la primaria que ya explicamos el otro día, de las camas que ya se sabe que se cierran en Mutua, del cierre de quirófanos por la tarde, de un quirófano a la mañana, de que no va a haber sustituciones de ningún tipo, en vacaciones ni por bajas. Los trabajadores de Mutua del hospital estamos en pie de lucha, desgraciadamente no con la fuerza y la capacidad que muchos de nosotros quisiéramos. Mañana a la 1 hay nuevamente una asamblea en la puerta del hospital. Ahí ya comentaron lo que se hará en Mutua
que se van a acostar delante de mutuo por la tarde. El día 8, que es miércoles, a las 6:30 de la tarde, hay una convocatoria de los sindicatos de funcionarios. Sí. Hay una convocatoria de los sindicatos de funcionarios en Plaza San Jaume a las 6:30 de la tarde. Nosotros, a pesar de que no somos funcionarios, convocamos igual porque queremos a todas las movidas, convoque quien convoque. Están destruyendo la sanidad pública. La están destruyendo. El jueves pasado, en un hospital de Barcelona, un médico pide una colonoscopia para un enfermo con sospecha, con alta sospecha de cáncer de colon, va a solicitar turno y le dicen que de acá 7 meses. Cuando el médico se entera, va a gastroenterología a pedir explicaciones y dicen que se vaya una mutua. Este es el modelo que quieren implantar. En sanidad intentaremos hacer todo lo que podamos, pero me temo que se nos viene un tsunami y aquí no hay colinas donde subirse. Y este es el tema de fondo. Nosotros contamos con el apoyo a todos los niveles de la Asamblea de la Plaza del Pueblo de Terraza. El domingo hemos estado en EGARA, en la Asociación de Vecinos, junto con los compañeros de la Comisión de Barrios y de las hipotecas. Hemos logrado impulsar, ya veremos con qué fuerza, una asamblea barrial en la calle, pero yo creo que lo que tenemos que tratar de instalar es que además de las comisiones y de las discusiones y de las propuestas de modelos que nosotros podemos llegar a plantear, un eje vertebrador de todos nosotros van a ser las luchas. Y en las luchas, la lucha contra los recortes en la educación y en sanidad probablemente sean las que marquen los próximos meses. No estamos bien para esta lucha, estamos desarmados, con un sindicalismo mínimo, con una mínima expresión sindical, con un grado de afiliación sindical bajísimo, con una tradición reciente sindical de no lucha, y si en los hospitales, si en sanidad, si en educación logramos comenzar este camino y convocarlos a la lucha, los seguiremos convocando. Esto es lo que sabemos hasta ahora. Disculpen, me pasaron este papel. En mutuo han cerrado la planta 14. Solo durante agosto. Durante agosto. Que es la de subagudos. Que era de subagudos. Que yo sepa la 12, ¿eh? Ah, la, bueno, 14 o 12. Acá mejor. La de toxicomanía, la de conducta alimentaria, la 8 está cerrada completamente. Bueno. Bé, continuarem amb el torn de paraules. Jo voldria aclarir que les assemblees de dilluns a dijous són informatives de cada grup de treball i que el divendres informa totes. I ho sento, però no vull que t'enfadis perquè va haver-hi una informació de sanitat divendres a l'assemblea. I portem reunits la comissió de coordinació amb la resta de comissions des de les 5 de la tarda per organitzar l'ordre del dia d'aquesta assemblea. Aleshores, us preguem que les comissions que tingueu informacions importants a donar ens en feu partícips a la comissió de coordinació per poder incloure aquestes informacions. Però a les 5 de la tarda estàvem aquí i estava tothom convocat amb totes les comissions per... Bueno, seguim amb els torns de paraules. Vinga. Hola, Oriol de Barris. Malgrat el que acaba de dir l'Àngel, com que hi ha hagut una part de l'assemblea que m'ha de per petició d'aquesta part, doncs surto a informar, perquè pel mateix que ha dit l'Horacio, doncs creiem que valia la pena de dir que Barris està treballant molt, que hem fet moltes coses, que hem estat molt presents, que hem aconseguit reunir a moltes associacions i reunir molts apoyos. No us passaré a detallar el que hem fet perquè m'allargaria massa, perquè realment estem fent moltes coses. I us apel·lo doncs, que a Barris és una comissió com totes, però a Barris és de molt futur. Vale? El que sí que us vull dir és que aquesta setmana hem decidit treballar amb dues consignes molt clares, que és la de l'11 i la del 19, d'acord? La de l'11 aquí a l'Ajuntament i la del 19 a Barcelona, i que estarem dilluns a l'INEM a les 10 del matí.
A la tarda farem acte a l'estirada d'elecció aquesta que hi ha a davant de Mútua. Dimarts a la Maurina, perquè ens ha plogut tot el cap de setmana i totes les festes majors que teníem programades hem fet feina, però poder una infama part de la que podem fer quan fa sol. Dimarts a la tarda fem una jornada de formació de barris. Em sembla que no s'ha dit, però és molt important. Ve l'Ismael Blanco, molt implicat amb associacions i temes veïnals. Això és a les 7 de la tarda. Barris, estarem aquí perquè creiem molt important formar-nos. Dimecres repetim el mercadillo, a les 10 allà. ¿Vale? I dimecres és el dia de les trobades de sanitat. També hi serem. I hem quedat la pròxima reunió el dimecres a les 7 de la tarda. D'acord? Esteu tots convidats i intentem organitzar-ho el millor que podem. Estem intentant fer una organització forta en barris perquè això ja no és una lluita d'avui, sinó que ja serà una opció de vida. Gràcies. Bueno, hi ha una informació a la qual vull convidar la resta de la gent. Demà a les 9 del matí 6 policies municipals van a declarar als jutjats de Terrassa per uns fets que van succeir farà quasi 4 anys ja, en el qual una noia dels moviments socials va ser apallissada per la policia municipal durant la detenció i un cop a dintre de les dependències de la Mútua de Terrassa va ser apallissada allà dintre un altre cop. La policia porta 4 anys escaquejant-se i dient mentides per no anar a judici i donar la cara. No sé si finalment, però demà a les 9 del matí van a declarar 6 policies municipals i un caporal. Hi ha convocat una concentració a les 9. Qui vulgui venir, ja estem dormint per aquí, a les 8:30 quedarem aquí a l'hora d'esmorzar, i qui s'hi vulgui sumar, benvingut serà. Els jutjats nous, al costat del Don Càndido. Vale, perdoneu, perquè em repetiré una mica, però m'ha semblat una mica malament aquesta decisió que s'ha pres avui, perquè el vot ha quedat totalment fragmentat en moltes opcions. Si la setmana passada, el diumenge, vam fer un èxit de consens que estava quasi tot, va ser quasi una decisió unànime, aquesta ha sigut totalment fragmentada. I vull que això, fer una crítica i que fer una reflexió, que reflexionem tots una mica, i que al principi hem començat molt bé amb el text aquest, que havíem de generar un pensament col·lectiu, i si treballem amb aquestes votacions tan fragmentades, amb tantes opcions i sense una opció d'abstenció o de seguir el debat, crec que no estem treballant pel consens, no estem treballant cap a una democràcia real, sinó que estem treballant per a una democràcia poc representativa. Gràcies. Quatre. Bona, cedeixo la meva paraula a un avi que fa estona que estava intentant parlar, que no se n'ha sortit i que no controla tots els trons tancats, tots novens, ara de què es parla, puc o no puc, i cedeixo el vot de paraula. No tinc idea del que dirà i no participo del que diu. Bueno, no ho sé. Gracias. Dani, confieso que tengo más frío que un perro pequeñino, mojado. Mi reflexión va dedicada a la organización y a todos los que han permanecido perennemente aquí hasta ahora. Mi intención es transmitir un balón de oxígeno a todos y cada uno de los que están aquí y a toda la ciudad, que el día 15 se empezó una carrera de fondo, y esa carrera de fondo va a durar mucho tiempo, pero tenemos que pensar que entre todos llegaremos a buen término con todo lo que tenemos. El escrito que aquí se apuntaba de transmitir al ayuntamiento lógicamente debe ser con los puntos más importantes que consideremos en este momento.
Todo forma parte del paisaje, pero lo más importante, otra cosa es que esto se prolongue mucho tiempo de una forma que no creo que sea así casquivana y no nos, y nos pase como a la rana que quiso pasar una reguera y estuvo 3 años, salto o no salto. Y a los 3 años y un día saltó y cayó en medio. Y dijo, esto lo traen las prisas. O sea que de prisa no debemos tener. Hay reflexiones a nivel general de que qué esperamos, que qué decimos, que qué hacemos. Yo creo que todos tenemos un campo de visión diferente y en las asambleas es donde se concretan las cosas. Y no se nos puede pedir una carrera de velocidad cuando llevamos 2 semanas y media o 3 matizando cosas, dando puntos de vista, y la gente que protesta y negativa debe venir aquí y exponer su punto de vista, porque lo que no podemos es conseguir en 2 semanas o en 3 lo que no han sido capaces de conseguir los 17 parlamentos que hay en este país en más de 30 años. ¡Nada más! ¡Adelante! ¡Viva el pueblo! Hola. Jo volia dir unes quantes coses i espero recordar-les totes. Aniré per punts i probablement tot barrejat perquè intentaré anar-les recordant. Una és que abans, bueno, ara que estic una mica més tranquil, repetiré algo que hem estat dient tots aquests dies i que hem d'anar, i ho diré breument perquè ja s'ha dit bastant, però que hem d'anar intentant trobar consensos, intentant anar veient que estem en un procés constructiu que és bastant complicat, val? Llavors, que intentem cadascú expressar les nostres opinions amb calma. I això ho dic en relació a una opinió que s'ha expressat i amb la qual jo m'he sentit bastant ofès en el moment de plantejar els perquès ens quedem o si ens quedem o no. Intentem no fer acusacions a ningú, perquè jo trobo que en algun moment s'han acabat fent acusacions i en un moment i s'ha demanat també si hi havia més propostes o més raons del perquè, per exemple, aixecar-nos. Ara jo en diré breument una que crec que no s'ha dit. Jo crec que estem sent autocomplaents i bastant egoistes i que ens estem dient que som el poble, estem dient que tenim una representació absoluta. Nosaltres som la gent que estem aquí, no som el poble. Prendre l'Ajuntament com es planteja, no em posiciono ni a favor ni en contra, però pot ser algo molt manipulable, com per exemple prendre el poder i això és nostre en nom del poble. Això ja s'ha fet moltes vegades i crec que hem d'anar amb peus de plom. Llavors, no hem de veure si jo estic aprenent molt en aquest procés, no hem de veure si això ens fa més gran a nosaltres, no hem de veure tot això només, sinó que crec que també hem de veure fins a quin punt nosaltres encaixem amb la societat. Perquè si permetem que això es vagi reproduint només perquè nosaltres mateixos siguem feliços, acabarem exclosos de la societat i sent fins i tot un element perillós per ella mateixa. Llavors, crec que al final he acabat ajuntant la major part dels punts que volia expressar. Suposo que me n'he acabat algun, però bueno, espero haver-me expressat bé. Caos absoluto de exámenes y trabajos. Me gustaría poder pasar más tiempo aquí del que paso y tenía que haber venido a las 12, pero estuve en la biblioteca todo el día. Y creo que también sería bueno plantearse eso, la cantidad de masa de estudiantes que ahora mismo no están aquí porque no tienen tiempo y que dentro de una semana o 2 semanas cuando acaben exámenes podemos intentar hacer algo para que vengan y participen. Hay gente que no viene porque ya lo ve como muy montado y está muy armado y dice yo no podría entrar ya porque lo ven como algo cerrado, poder intentar de ampliarnos para que la gente venga e intentar de decirles que no es algo cerrado, que puede participar todo el mundo. Y otra cosa que me gustaría mencionar es lo del tema de la transformación, que como hemos hablado, siempre hemos dicho que la acampada era una herramienta, no era nuestro objetivo acampar de por vida. Y considero que el estar aquí nos da mucha fuerza, pero podríamos plantearnos maneras de estar aquí sin acampar exactamente, sin pasar la noche, continuar con las instalaciones o continuar con las reuniones y las comisiones y los grupos de trabajo estando aquí,
cosas que hacer porque cada vez se vuelve más ingestionable. No soy de logística, no soy de coordinación, pero más o menos va el trabajo que hacen cada día. Cocina es un trabajo muy grande, logística, las tiendas, es todo un trabajo que si la campana no estuviera, podríamos usar ese tiempo para hacer cosas más importantes. Se lo ocupa ese trabajo en coordinación de esa acción y todo. Hola, hola. Sí, bueno, només una cosa molt breu. Jo penso que sí, que si estem dient que aquest és l'òrgan decisori més important que tenim com a moviment, o sigui, ha d'estar molt, però molt ben dinamitzat. Jo no vull fer una crítica, però vull fer una... O sigui, el que s'ha dit que érem un terç del que inicialment érem, o sigui, això no pot tornar a passar mai. Espero que el diumenge que ve, que començarà a les 6 de la tarda, el debat que potser hem de tenir o no, que sembla tan fonamental i tan important de la campada de ser campada no, està al final, jo crec, de tot el procés. I així la gent estarà aguantant, perquè quan hem decidit si ens quedàvem o no, és quan la gent ha marxat. Lamentablement és el més important. He demanat la paraula. No, eh? Ah, bé. És com han dit de cuina que s'està refredant el sopar. Si és important, ens el menjarem fred. Molt bé. Si és important, ens el menjarem fred. Molt bé. Home. Només dic que no em veig tot el dia de cuina. No, vale. No, no queda cap més. Ah, sí, tu sí? Ah. Jo només vull fer una proposta. Ahir vam acabar tard amb el cabaret i no es va fer sessió de documental o pel·lícula. Us ve de gust avui ara posem una pel·li o documental? Vale, aprovat, després. Un cop aprovat hem de decidir quina. Hi havia la proposta? Si voleu pel·li porteu un portàtil que funcioni. Vale. Jo us dic, aquí tinc un portàtil i pel·lis ja baixades i tal i documentals. Us ve més de gust un documental o posem la que es va parlar l'altre dia que al final es va posar V de Vendetta i s'havia de posar Planeta Libre? Planeta Libre, a la una, a les dos, ara. Jo, tal com... Espera, perdona. Funciona, sí. He equivocat la paraula dels jutjats, perdoneu. La concentració és a partir de les 8 i mitja. De les 8 i mitja. La policia declara a partir de les 9, nosaltres a les 8 i mitja. Per tant, no sortirem a les 8 i mitja d'aquí, sinó que sortirem a les 8 d'aquí i la gent que hi hagi. Vale? A les 8 i mitja els jutjats. Gràcies. Demà al matí els jutjats de Terrassa. Demà al matí, dilluns, dia 6 de juny. Això ho envio. Bona nit i gràcies a tothom. Convidem els voluntaris per aportar millores del funcionament de l'assemblea i voluntaris moderadors que vinguin a la comissió de coordinació i s'ho pareixin, que segur que va bé, que la gent que modera, pues, roti...